Aneu seient i donarem comens a la jornada d'estratègies per la mobilitat laborable sostenible. Bon dia, com deia, a tots i totes. Gràcies per haver vingut. A tots en general, però sobretot sapiguem que aquest final de mes és una mica complicat pels companys i les companyes, perquè vam tindre l'acte del passat dia, crec que el dimarts, d'acció sindical, tenim l'acte de l'igualtat, totes gràcies. Però, de fet, com sabíem que podria haver-hi una mica de carència de companys que poguessin assistir, estem gravant la sessió i quedarà penjada la pàgina web de la UGT de Catalunya perquè tothom pugui accedir amb ella i sentir el que els experts, tècnics i companys ens diran des de les diferents taules. Reitero, gràcies a tots vosaltres, però sobretot gràcies als companys que participaran a les meses, als convidats i companys interns, com el Carlos Zafra, secretari general de la FICA de Barcelona, el Xavier Senyé, cap de mobilitat de l'Autoritat de Transport Metropolità, l'ATM, l'Anna López, secretària del sector ICC, treballadora de Can Ruti, companya nostra, que farà una intervenció per parlar dels plans de desplaçament d'empresa i l'estratègia de mobilitat sostenible als polígons d'activitat econòmica. Posteriorment, tindrem amb nosaltres també el Xavier Patón, que és el gerent de mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona, que ens farà una intervenció, però s'han tingut que endarrerir per qüestió d'agenda. I obrirem una altra taula, aquesta d'experiències de participació sindical a les polígons industrials i d'activitat econòmica, moderada pel nostre company de l'RMB, Miguel Ángel Arias, que a més de membre de l'RMB, com sabeu, és treballador de l'empresa TB, Autobusos de Barcelona, i amb la intervenció de Juan Carlos Fernández, secretari comarcal del Baix Llobregat i treballador de SEAT, i la Noelia Belén Risco, responsable del sector carreteres i urbanos i logística en matèria de logística, treballadora de MRV, empresa de logística per antonomàcia. Dit això, jo volia fer una intervenció no tan breu, sinó moderada, perquè és cert que des de la UGT de Catalunya portem molts anys parlant de la mobilitat sostenible i segura, sobretot encapçalada pel tema de la mobilitat obligada, és a dir, aquella mobilitat que no és pel gust de marxar, sinó els treballadors i les treballadores que es veuen obligats a anar al lloc de treball. Volem una mobilitat sostenible, segura, però també volem que estigui adequada tant econòmicament com als horaris. No li podem demanar a un treballador que ha d'entrar a les 5 de la matinada a una empresa que abandoni el seu cotxe particular quan no té una mobilitat sostenible adequada al polígon industrial i es troba a l'hora de plegar, potser a la nit, a les tantes de la nit, uns espais sense fanals, potser amb un pal que recorda on haurà de parar l'autobús, sense marquesines, o abandonat en un polígon on no hi ha ningú i, sincerament, entenem que companys i companyes tinguin por de fer això. No podem entendre o hem d'intentar lluitar perquè està clar que volem una mobilitat sostenible, sobretot pel tema mediambiental, però també hem de respectar el dret de cadascú a portar la seva mobilitat individual, sempre que sigui sostenible, i també hem d'assegurar als treballadors que hi hagi una alternativa viable. No li podem demanar a un company de Gavà que hi vagi a l'aeroport de Barcelona a treballar, quan des de Gavà, per exemple, que l'aeroport està al costat, has d'anar primer a Barcelona, a Sant Estació, i després tornar. No li podem demanar a un company que cada vegada, per qüestió d'habitatge, ens hem d'allunyar més de la ciutat de Barcelona, que entri a un dels hospitals més importants, com el Vall d'Hebron, quan ha de viure al Baix Llobregat perquè ha trobat una possibilitat econòmica d'habitatge i per venir a les 6 del matí no té més que un autobús de línia nocturna. I és cert que hi ha alternatives i és cert que la ciutat de Barcelona i l'Autoritat Metropolitana de Barcelona estan fent molts avanços molt interessants, però és veritat que s'han oblidat una mica dels treballadors i les treballadores. Fa poc em deia un company, és una vergonya que jo no pugui anar a treballar a les 5 de la matinada perquè no hi ha transport nocturn, però que el meu fill pugui venir borratxo en metro perquè el metro està obert els caps de setmana. No és una vergonya, no és per tant. Té dret el jove a tindre la seva diversió, que estigui obert el cap de setmana, però també té dret el treballador a poder abandonar el cotxe, que és més car,
que és més insostenible i poder anar, si vol, amb un transport adequat. Però nosaltres, des de l'UGT, sempre hem dit que no només estem per defensar els interessos dels usuaris, que són els ciutadans, sinó també dels treballadors del sector. No ens oblidem que moltes de les empreses del sector estan entrant en pliques de concessió que no són principalment les més adients pel respecte als drets dels treballadors i treballadores. I això el que fa també és una discriminació entre ciutadans. Jo, com ciutadà de la ciutat de Barcelona, si sóc de Badalona i agafo l'autobús de Tuxal, on els treballadors tenen uns sous adients, uns drets respectables, em trobo que no tindré problemes per agafar l'autobús perquè no hi haurà conflictes, que el conductor està content, està agradable, té una situació còmoda, és un treballador que està adequat. I si em trobo el millor que estic a Gavà o a Viladecans i em trobo amb una empresa com Mon, que cada dia té un conflicte amb els seus treballadors, doncs a lo millor com ciutadà estic empeyorit en el meu futur, estic, estoy perjudicado tenint a l'hora de la veritat el mateix dret que l'altre. És a dir, seria interessant, i des de l'UGT fa molt de temps que estem lluitant, perquè quan parlem del transport públic, parlem del transport públic. També amb intervenció privada, però públic, com a altres ciutats ja han demostrat que pot funcionar, i un exemple més clar està amb la MT de Madrid. A més, això evitaria problemes secundaris com l'entrada de ciutadans a la ciutat de Barcelona. No s'hem d'oblidar que els companys de Granollers o els companys de l'altre Vallès no poden abandonar el transport privat per venir a Barcelona a fer una gestió, perquè seria una odissea arribar-ne. Però, pel contrari, podem donar alternatives que són viables, pàrquings dissuasoris, gratuïts en el sentit que sempre i quan, una vegada deixat el cotxe, puguin utilitzar el transport públic. També està a altres ciutats provat i aquí, a la ciutat de Barcelona, comencem a treballar-ho. Tampoc, i és una cosa que després hablarem, podem parlar com que l'adequació als polígons industrials només s'ha de fer amb el carril bici. Estem molt d'acord amb l'utilització dels carrils bici. Estem molt d'acord amb el bicing i les possibilitats que dona als polígons industrials per apropament des de les estacions, des de les parades, fins a la fàbrica. Però no li pots demanar a un treballador de 60 anys després de 8 hores de treball en un escorxador que al plegar agafi la bici i se'n vagi cap a casa. T'has de recordar que la mobilitat obligada no és pel gust de fer-ho, sinó per la necessitat de fer-ho. Per tant, el treball que hem realitzat a la regió metropolitana de Barcelona amb les administracions, principalment en l'AMB i l'ATM, està molt ben fet, però hem d'avançar més. I hem de pensar, i per això el debat d'avui, els centres, els polígons industrials o els centres de màxim participació laboral, com els hospitals o centres comercials, perquè creiem que seria la guinda d'un pastís si algú se'n recordés que els treballadors entren a les 5 i els treballadors surten a les 12 de la nit. I que no és tan senzill a l'autobús, a la demanda o fórmula similar, que també. Insisteixo que des de l'UGT vigilem i reivindiquem una mobilitat segura, sostenible, també adequada econòmicament, adequada en horaris, sense impedir, en cap cas, la llibertat individual d'anar amb el transport privat sostenible. I dic sostenible perquè és cert. Quan estem demanant que tothom intenti utilitzar el transport privat sostenible és perquè tenim un problema greu. Hi ha qui ho vol negar i busca arguments de que si l'aeroport o el port pol·lucionen molt més que els treballadors o que els ciutadans amb el seu cotxe. Però cadascú hem de fer alguna cosa si volem deixar un món adequat als nostres fills, si volem que la pol·lució i els problemes mediambientals que s'estan trobant puguin canviar. Amb la qual cosa, l'únic que li demanem a les administracions és posa'm les fórmules adients perquè jo pugui ser respectuós amb el medi ambient, amb la ciutadania, amb el meu veí i amb les polítiques mediambientals que tu estàs
cada vegada més contribuint i, per tant, t'ho agraeixo. Jo no vull ser més llarg perquè, de fet, tot el que he dit seria l'espoiler de lo que avui en aquesta taula parlarem en la primera amb el company Zafra, amb el Xavier Sañé i amb l'Anna López i posteriorment amb els companys Miguel Ángel, Juan Carlos i Noelia. Però sí que és veritat que us demano un favor, que és les vostres intervencions posteriors, perquè al cap i a la fi aquestes jornades no es fan per al goig dels que estem en aquest costat, sinó per buscar idees, bases interessants, importants, dels interessos dels treballadors i les treballadores que sou vosaltres els seus representants. En fi, li demano tant al company Carlos Zafra com Xavier i Anna que pugin a la mesa amb el temps tan suficient. Li demano al Rafa si pots posar una miqueta d'aigua. I insisteixo, moltes gràcies i participeu. Gràcies. Se escucha, sí. Nos vemos, muy buen día. No sé si se escolta más a fort. Sí, sí. Muy buen día. Y gracias por estar aquí a la nuestra sala, a la sala de las brigadas internacionales, para hablar de movilidad. Y de movilidad, y yo, abans de presentar a los compañeros, que ya lo ha fet el Omar, pero fixeu-vos que parlem dels polígons d'activitat econòmica, no parlem dels polígons industrials. I això fa 10 o 15 anys era impensable. O sigui, a Barcelona tenia polígons industrials. Bueno, 15 anys no, més. Ara tenim polígons d'activitat econòmica i cada vegada tenim més. I això és un tema que no és baladí, que hem de començar a pensar què està passant, que crec que també és important. Perquè al final les necessitats no són les mateixes, no hi ha una solució, a la mobilitat no hi ha una solució, no hi ha una solució final com una resposta que diguis 2 més 2 és 4, això no és àlgebra, és molt més complexa. I d'aquestes taules, d'aquestes reunions, tindrem que sacar idees per poder exportar i ser pesats i donar canya, no? Jo tinc una presentació molt més llarga amb els currículums, però és que el teu és com un borbón, o sigui, està el teu nom i darrere tens un munt de càrregos. Dius, jolines, ja t'ha presentat l'Omar i a la companya Anna el mateix, que a més desconec com que diràs, però crec que serà molt interessant que puguis parlar de la teva experiència, no solament com el sector, sinó com a treballadora que veus el patiment de la gent quan té que arribar a un lloc com un hospital que no és anar de festa, o sigui, que quan vas a un hospital no és per una... ni quan vas a visitar, o sigui, és que no és una alegria i que el patiment que té la gent quan arriba a un hospital. I, bueno, ja una vegada fetes les presentacions, abans de començar, sí que vull disculpar-me perquè al final d'aquesta taula, després del debat, que farem el debat, el temps que sigui necessari, però quan acabi el debat jo tindré que marxar. I em sembla una falta de respecte que m'escolteu a mi i jo no pugui escoltar a vosaltres, però és que, bueno, tenim... más heridas abiertas. Entonces, hablando de hospitales, pues tenemos más heridas abiertas y tenemos que estar en otra mesa. Pues Xavier, tens el tutor. ¿Sí? No. No sé si... ara sí. Val, és que no sé si he seguit bé les instruccions que m'han donat. Val. Tenim una petita presentació... m'han dit que haig de mirar cap allà. Bueno, primer de tot, agrair que ens hagueu convidat a compartir les tasques que fem des de l'ATM. Jo vinc en representació de l'ATM, però sí que és veritat que en algun moment també us donaré coses d'experiència pròpia. Com deia abans amb l'Anna, jo he treballat molt a Can Ruti, no en el sector sanitari, sinó en la planificació de la mobilitat a la meva anterior etapa, en el cas quan estic a l'ATM, és a dir, que hi ha aquí un seguiment.
Jo crec que l'Omar ha dit, no vull fer un spoiler, però sí, més o menys l'ha fet, ja toca tots els temes, però bueno, ja està bé, perquè aquesta és la idea de saber doncs que us preocupa el tema i que el teniu ben identificat. Jo tampoc us donaré solucions màgiques, jo us explico cap a on estem anant i què estem veient i els reptes. No? Una de les coses que m'he apuntat de l'Omar és que donava alguns casos que, clar, dèiem, ostres, el Castelldefels, Badalona o el Sant Boi, Rubí, tal. És a dir, jo crec que estareu d'acord amb mi, suposo que de manera general, que poder no tots, però els fluxos més potents o els troncals estan relativament ben resolts, amb disfuncions que pugui haver-hi a la xarxa, doncs que si ara les obres de Rodalies, que si la congestió, no sé què, però en realitat s'ha posat les solucions allà i podem debatre, que segurament hi ha aspectes a millorar, però segurament on ens falta més innovació o més solucions és en aquesta dispersió que tenim, que el problema és que la gent cada vegada es dispersa més, perquè també el que deia, no? La crisi d'habitatge, els preus dels pisos, fa que la gent marxi més lluny, però llavors ja no ho vincula tant al lloc de treball, perquè la gent al final treballa on pot i viu on pot, i per tant no està tan linkat. I clar, la dispersió dels fluxos ens complica molt les coses a nosaltres, perquè la gent, i això en breu penjarem una enquesta que hem fet, quan tu li preguntes a la gent què prioritza en el seu desplaçament, és el temps de viatge. La gent vol anar ràpid. Vol anar ràpid i vol anar ràpid. I tenim un problema, i és que el vehicle privat, a dia d'avui, encara és molt ràpid. És a dir, ens dona la sensació que Barcelona està col·lapsada, que les rondes estan col·lapsades, que la B30 està col·lapsada. Però tot i el col·lapse, molts dels temps de viatge són més ràpids que en transport públic. I no és perquè no hi hagi una bona oferta de transport públic, sinó doncs perquè bueno, tenim aquest punt d'equilibri. És a dir, és un repte amb el que hem de conviure. No? Jo que m'he dedicat molts anys, jo sóc enginyer, m'agraden molt les matemàtiques, a la modelització del comportament de la gent. Clar, quan tu analitzes què fa la gent per anar d'A a B amb cotxe i amb transport públic, els pesos del que tu opines, és a dir, la primera vegada que t'esperes a buscar l'autobús, ho acceptes. Quan has de fer transbordo, aquell temps el perceps molt pitjor que el primer. I dius, pues, si t'has esperat igualment 3 minuts, pues és igual, ni que estiguis en un bon intercanviador, no sé què, allò. Val. I al final la gent, el temps, és a dir, quan diu el temps, vol el temps que percep, no poder el temps de cronòmetre real, sinó el temps que percep. I el mateix passa amb el vehicle privat, que la gent es pensa que condueix més ràpid del que va, és a dir, molta gent, jo havia fet plans de polígons a Sabadell i tu feies l'enquesta i et deien, jo he vist que el codi postal tal, i eren els polígons sud de Sabadell, i jo pensava, mare meva, estic bien a 150 per la carretera, perquè és que el temps de viatge no quadra, doncs el percebem més ràpid. Llavors, clar, amb això hem de conviure. És cert que hi ha un altre tema. Quan comencem a buscar aparcament, els primers 2, 3, 5 minuts estem tranquils, a partir dels 5 minuts ens pensem que fa mitja hora que estem buscant aparcament. No? I això també està en fórmules i ho veus claríssimament, que aquí algú que ha buscat 10 minuts d'aparcament es pensa que ha estat 45 minuts. No? Bueno, doncs, la dificultat a l'aparcament ja fa que ho percebis, no vol dir que vulguis que la gent estigui 45 minuts buscant aparcament, sinó ho perceps que si no tens facilitat, i jo crec que el cas de Can Ruti és l'exemple claríssim, no? Si no tens facilitat, ostres, l'ús del vehicle privat desincentiva. I després hi ha un tema econòmic, evidentment, és a dir, hi ha la tarificació, que jo crec que aquí tota la tarificació social, els descomptes que estan aplicant ara i tal, doncs intenten reduir aquest import que es paga, i en el vehicle privat, quan vam començar a veure que la gent va deixar de fer servir el vehicle privat, quan estàvem, després de la recuperació del Covid, a l'octubre, ja espero no equivocar-me de dates, octubre 21, ara no me'n recordo, quan va esclatar la guerra d'Ucraïna i tota la crisi energètica. El darrer trimestre d'aquell any havíem tingut pics d'ús del vehicle privat superiors a la Covid, abans del 2019. I en canvi el transport públic no ens havíem recuperat ni de conya. Ara estem en una situació que sí que estem recuperats. Doncs en aquell moment
vam tenir el pic màxim d'ús del vehicle privat amb unes dades que fem seguiment. Va esclatar la guerra d'Ucraïna, els combustibles van posar el preu que es van posar i de cop i volta va tornar a baixar el preu del combustible. Posteriorment, al setembre, es van activar les bonificacions al transport públic. No? Per tant, també la gent té certa sensibilitat al preu, que, ojo, que no estic dient que la gratuïtat del transport públic sigui la solució, d'acord? Perquè el que hem vist en moltes ciutats, i no és un cas de Barcelona o els casos que estem veient aquí, que sí que tenim dades que hem vist qui ha canviat i per què, etc. Però ciutats que han fet transport públic completament gratuït sempre, crec que és el cas de per Estònia, Lituània, no recordo quines de les ciutats, el que feien és que la gent que anava a peu deia, home, pues ja que sóc gratis l'autobús, me subo i no camino, no? I en canvi la gent del vehicle privat. Per tant, el tema de la política tarifària cal ser molt quirúrgic per saber a qui vols fidelitzar, a qui vols promocionar, a qui vols ajudar, pues, perquè socialment ho necessita, o etc. No? I ja una mica amb aquest preàmbul, perquè m'he enrotllat molt, passo la presentació que aquí... Vale. No sé si... perquè no me la sé de memòria, però aniré passant d'això. Són 9 punts, perquè em va dir, bueno, que tenia molta estona, però si no es passaré, com que jo no he cap problema que tingueu aquesta presentació, us ho comparteixo. Algunes dades de context. Anem al primer punt, si no em falla. Aquí. Val, dades de context. Val, la mobilitat laboral dels... 15 milions, crec, de desplaçaments que fem al dia a l'àrea de la província, per dir-ho, el CIM, més o menys CIM i províncies, més o menys és el mateix, el que passa és que a nosaltres ens agrada dir-li sistema integrat de mobilitat metropolitana, doncs perquè té alguna, administrativament hi ha alguna branca que no és dintre de la província i a part volem donar-li aquest caire de fluxes de mobilitat i de metròpolis o de regió metropolitana o que supera la regió, que és el que oficialment es diu i per això li anomenem CIM. Tenim 5,8 per motius de desplaçaments de feina. Això representa el 30% de la mobilitat, més o menys. Val? I el que veiem claríssimament, i ho veieu a les barres de baix, és que un 52% es fa en vehicle privat. I en canvi, si ho mirem amb la mobilitat personal, ja sigui l'obligada o la no obligada, és a dir, la de jo haig de portar el meu fill a l'escola o haig d'anar al metge o me'n vull anar a dinar amb els amics, aquesta que és la personal, aquesta depèn molt menys del vehicle privat. No? Per tant, és cert que aquí tenim pues, un repte perquè és de les mobilitats poder que podríem dir menys sostenibles. A part, jo crec que segueix una mica el discurs del que deia abans l'Omar. Territorialment, viure a la ciutat de Barcelona no és el mateix i moure't dintre de la ciutat de Barcelona no és el mateix que moure't doncs, dins de l'AMB o dintre del CIM. Això són les dades de l'AMF, no és que ho percebi jo d'una manera o d'una altra. No? Però per què? Perquè la ciutat, és a dir, no és perquè ho faci pitjor o millor Barcelona que una altra, etc. És a dir, també la morfologia de la ciutat o l'urbanisme ens ajuda molt. Barcelona és una ciutat densa, amb molts usos, és molt fàcil, doncs, jo visc a Barcelona i treballo a Barcelona i és molt fàcil moure't en bicicleta. Si en lloc de viure a Barcelona visqués a Vallirana, doncs segurament les opcions no serien les mateixes. No? I per tant, doncs, això cal tenir-ho en compte. I evidentment hi ha un servei express i de baixada de Vallirana cap a la ciutat molt potent, però bueno, poder jo necessito fer algunes tasques intermitges que la ciutat de Barcelona m'ho permet i la morfologia de la resta de la metròpolis doncs no seria el cas. No? També algunes dades de context que estem veient des de la passada de la Covid. L'increment important del teletreball. Val? Són dades, això no vol dir que tinguem una demanda de menys del 9%, sinó és que la gent que ens reporta que fa teletreball després té un impacte perquè no tothom el fa amb la mateixa intensitat, hi ha gent que el fa un cop a la setmana, hi ha gent que el fa a tres, etc. Però això sí que ens està afectant. Hi ha algun operador que ens està passant dades, bueno, nosaltres fem seguiment també, el que estem veient és que l'hora punta de 2019 encara, amb algun operador concret, en el global del sistema encara no hem fet l'explotació, però algun operador ja està reportant que l'hora punta de 2019 no l'hem superada, o estem igual, per tant, els metros a l'hora punta o els busos o de la zona més central anirien igual de plens, segons les dades, però les hores vall, i això per exemple a Madrid també ens ho havia explicat, les hores vall estan creixent moltíssim. En el global tenim uns increments, és a dir, tancarem l'any amb més passatgers que el 2019,
però molts d'aquests passatgers el que han anat és a fora de les hores punta. Això fa més eficient la xarxa, vull dir, omplint metros que abans, o busos o ferrocarrils que abans anaven més buits, no? És a dir, també cal analitzar això corredor per corredor i operador per operador, perquè aquí la barreja d'usos i de motius de desplaçaments doncs és important, d'acord? Però bueno, això és un funcionament que estem veient. També és veritat, perdoneu, també és veritat que s'està reduint la mobilitat en missió, és a dir, moltes, no és aquest acte, però hi ha moltes reunions, doncs et connectes online i no et desplaces del teu despatx, d'acord? És cert que ha augmentat molt la mobilitat per compres i l'increment de compres en línia, això va haver-hi molta gent que no coneixia el món online, gent poder amb un perfil d'edat més elevat que va dir, bueno, o compro online o no compro, van veure que no era tan difícil com es pensaven i han continuat. Això alguns operadors de retail ho diuen, no? De dir, a mi el que ha fet és que m'ha augmentat el promig de persones que compren a la meva web, no? I després, doncs, bueno, que hem detectat alguns canvis d'hàbits. Està claríssim, per exemple, doncs, que l'ús de la bicicleta és molt visible, si ens movem per Barcelona, doncs ha augmentat molt, no? Llavors hi ha hagut tots aquests canvis, no? Clar, des de l'ATM, la mobilitat laboral o aquesta mobilitat ocupacional ens preocupa i per això ocupava un eix sencer del Pla Director de Mobilitat, que si no ho sabeu és, diguéssim, el pla que marca les accions o les directrius a fer en l'àmbit del CIM, d'acord? Per assolir el model de mobilitat que les directrius nacionals de mobilitat ens demanen, d'acord? I aquestes són les propostes que fèiem. Des d'un nou decret de mobilitat, impulsar els plans de mobilitat a polígons i els PDEs, mantenir les línies d'ajut, alguns temes els tractarem més detall, impulsar el teletreball. En això us haig de dir que les previsions són cada curs, és a dir, mai hauríem somiat tenir el nivell de teletreball que estem tenint ara. Fomentar la redacció de plans de mobilitat específics a campus universitaris i hospitalaris, perquè sabem que són llocs tensionats, com segurament després veurem a Can Ruti. Millorar la mobilitat dels polígons industrials, però també no oblidar-nos dels mitjans i petits. Allà tenim un problema, en aquests tenim un problema de massa crítica. Jo crec que després veureu, bueno, el cas de Vic, petit no és, que eren crec que 9.000 treballadors, però bueno, és un problema de trobar una solució adequada, d'acord? Impulsar l'actualització dels plans de mobilitat específic del port i de l'aeroport. I dintre d'aquest àmbit també es parlava dels grans esdeveniments, que això s'agafa una mica més amb, diguéssim, poder no estar tan vinculat a la mobilitat laboral, tot i que és cert que hi ha gent que treballa, però el que tensiona la xarxa són els visitants d'aquests esdeveniments, grans concerts, grans partits de futbol, etc. Però bueno, això era que forma part d'això. Com ho tenim? Ara mateix tenim, bueno, les dades estan ja més actualitzades crec que a la web, però sí que és cert que probablement no hem tingut un increment molt notable en aquests últims darrers mesos. Teníem informat 113 PDEs, 50 públics i 63 privats. Havíem beneficiat a 100.000 persones treballadores i 50.000 visitants. Territorialment es distribuïen, doncs, això, no? Per 55% al barcelonès, 18% al Vallès Occidental, 15% al Baix Llobregat, 8% al Vallès Oriental, d'acord? I un 93% s'ubiquen dintre el que anomenàvem en l'anterior pla de qualitat de l'aire, a l'àmbit 40, val? Que són aquests municipis, aquests 39 municipis i Barcelona, que tenen uns nivells de contaminació més elevats. D'acord? La quota modal del vehicle privat és el 46% en el cas dels PDEs que tenen localització urbana, per això us deia, la localització del centre de treball i d'on vius és molt important, i en canvi és el 74% en les zones periurbanes, és a dir, en aquests polígons hi ha més especialitzats. O sigui, no és el mateix doncs això, treballar als polígons de Castelldefels que al mig de l'Eixample. Bueno, aquí la proposta de nou decret de qualitat de l'aire que ha estat en aprovació inicial i veurem si hi ha canvis. Vull dir, agafeu com un però bueno, això està publicat en el procés d'exposició pública que va haver-hi. Es parlava de la necessitat de fer els PDEs als 500 treballadors i els 200 en totes aquelles zones que hi hagi superacions de contaminants locals. D'acord, això caldrà veure en quins àmbits territorials és, perquè jo crec que és una mica superior a l'àmbit 40, per tant, bueno, ens faria arribar a empreses més petites, val? I es parla també de que les autoritzacions ambientals d'activitats doncs disposin de PDEs. Això, un dels problemes que tenim és que els PDEs s'han de fer, però si no ho fas no passa res entre nosaltres. Sé que s'està gravant, però ja ho sabeu, no? És a dir, alguna vegada que et ve alguna empresa multinacional pues que, o que té la seva central a Madrid, diu, vale, yo tengo que hacer esto, pero si no lo hago, ¿qué me pasa?
Y le dices, pues no, o sea, no te voy a poner una multa, pues no estás cumpliendo. Bueno, pues, doncs és això, no? Llavors, d'aquesta manera, suposo que assolirem en un segment específic si s'acaba aprovant el decret d'aquesta manera, eh? Vull dir, això jo no tinc cap mena de control. Però bueno, ens obre la porta a que almenys en alguns sectors d'activitat doncs, es vegin més obligats a fer aquesta activitat, d'acord? Les ajudes de PDE, vam tenir unes ajudes que vam tenir una mica de mala sort perquè les vam començar l'any 2020 amb la Covid, evidentment a la gent l'últim que li importava eren les ajudes dels PDEs i el PDE i tot plegat, d'acord? I és veritat que no vam esgotar els diners, vale? en vam tenir, després vam recuperar una mica el temps que vam perdre, però sí que donem ajudes, no? Ara s'ha iniciat una nova convocatòria de 3 anys amb 2000, fins a 2026 amb una reserva pressupostària de 300.000 euros amb unes condicions que jo crec que estan aquí, d'acord? Per a empreses de més de 50 treballadors, el 250 crec que està malament perquè era 50, amb un 50% del cost de la realització del PDE. El tema és que si s'ajunten, ah no, perdoneu, però sí, això està bé, entre 50 i 250 augmentem el cost de realització. Entenem que una gran empresa fer un PDE ja amb els seus costos estructurals segur que el pot assumir claríssimament. Les empreses més petites, que són l'ecosistema que tenim nosaltres, segurament fer un PDE se'ls fa molt més feixuc i també una inversió, no? I per tant vam decidir augmentar més aquest import per tal d'incentivar-los o d'ajudar-los, no? I a la vegada, si se'ns ajunten unes quantes empreses, ja sigui perquè estan en grans edificis d'oficines o perquè estan en àmbits propers, i això ens va ajudar o ens vam inspirar amb una petició de Vic, i d'aquí va sortir l'estratègia de mobilitat de Vic que us presento després, val? Però en aquell moment no podíem donar l'ajuda. El que vam dir és tothom, a les empreses que facin PDEs conjunts, complint això, veient les bases que regulen la dotació de les subvencions, es veu quines condicions s'han de complir, però es pot arribar fins a imports de 9.000 euros i fins a cobrir el 90% del cost. O sigui, imagineu-vos, si venen 4 empreses que han creat sinergies per fer el PDE, els hi cobrim el 90%, és a dir, que al final l'import no és el que segurament els hi hauria de tirar enrere, no? Què passa? Això és el que hem vist, que la gent redacta PDEs, però no els acabem implantant, d'acord? No totes les empreses, i tornem una altra vegada, les empreses més petites no tenen un responsable de mobilitat o no saben com enfrontar-ho. Llavors, què passa? Pues que això cau en mans d'algú, pues no sé, de recursos humans o la de responsabilitat social corporativa o de prevenció de riscos, que de mobilitat, pues, bueno, el que ha llegit o alguna xerrada que ha assistit. Aleshores, el que vam dir és, escolta'm, nosaltres vam crear una web que es deia Mobilitat Corresponsable, durant la pandèmia, val? Que el que donàvem era indicacions, és a dir, nosaltres no podíem trucar a cada una de les empreses dient-los, no, mira, perquè clar, la gent va dir, no vagis en transport públic, no? I vam dir, bueno, pues, tota la feina que estem fent des de fa anys, en una setmana ens l'han tombat pel terra. Llavors, clar, nosaltres ens trucaven a empreses o ens trucaven pues, representants dels treballadors o consultors o qui fos i ens deia, hòstia, que és que estan dient a la gent que no vagi en transport públic. Bueno, s'entenia en aquell context, però el que vam dir és, home, poder s'ha de vigilar en transport públic, però si li podem demanar a l'empresa alguns aspectes, doncs, que poder no és conscient que els pot ajudar a fer, doncs flexibilitzar l'horari, compartir el cotxe de determinada manera, promoure la bicicleta, doncs, bueno, del boom que estàvem detectant, doncs poder ens ajudaran a solucionar-ho. D'acord? I llavors vam crear aquesta web. Clar, aquella web estava pensada per la Covid i ara mateix doncs, ha envellit molt malament, és a dir, perquè ni Covid ni el missatge ja no era ben bé aquell que volíem buscar. I el que estem treballant és en dotar-li d'un nou contingut però buscant la mateixa filosofia, és a dir, intentar acompanyar les empreses que no podem acompanyar una per una i que trobin un repositori de solucions on puguin entendre què se'ls està demanant, el cost, fins i tot estem veient si podem posar noms de proveïdors, és a dir, com una mena de petit llibre que la gent sigui fàcil de dir, vale, aquesta gent m'ha dit que hem d'instal·lar un aparcament de bicicletes. I esto, o sea, aquí haig de trucar perquè m'implanti un aparcament de bicicletes. O haig de pues, donar informació del transport públic o el ticket transport o el que sigui. Pues, els expliques qui ho ha fet, com es fa, evidentment d'una manera sintètica, i llavors el que busquem és acompanyar perquè no podem anar una a una ni podem resoldre tots els dubtes. A la vegada, si a les que no han de fer un PDE, aquesta és la idea, les que no han de fer un PDE
però volen conèixer com podrien millorar-ho, reformularem el formulari d'autodiagnosi que teníem pel Covid i de dir, pues, escolta'm, amb unes preguntes molt clares que segurament una empresa petita no cal ni fer una enquesta ni saber. Vull dir, tothom sabrà que la majoria d'una empresa de Rubí, la majoria dels seus treballadors vindran de Rubí, de Terrassa, de Sant Quirze i de Sabadell. I jo crec que no ens equivocarem gaire. Bueno, i de Barcelona. Després trobaràs algú que potser et passa de Sant Andreu, de la Barca, o d'Igualada, o de Vic. Però el gruix important vindrà d'aquests fluxos. És a dir, posaríem el foc per gairebé totes les empreses. A no ser que anem a una empresa molt especialitzada, etc. Doncs, amb unes respostes molt simples i amb una, també amb una de dir, bueno, però tu estàs en un entorn molt urbà, molt interurbà, tens moltes pendents, no tens pendents, quin perfil de gent tens, el que dèiem abans, segons quina persona no se li pot demanar en bicicleta. No? Doncs amb aquesta radiografia més qualitativa, donar unes indicacions en què comencin a dir, bueno, doncs potser jo m'hauria de plantejar això o m'hauria de plantejar això o altre. D'acord? Perquè el que trobem és que en el món de l'empresa falta molta, és a dir, requereixen d'un cert acompanyament en alguns casos, perquè una altra cosa que serà que no ho vulguin fer, però hi ha gent que ho veus que té ganes, però que, pues, que no té recursos, el dia a dia se li menja, etc. No? I per tant era una mica aquesta la idea. Una altra de les accions, aquesta encara no estava en funcionament, ho estem acabant de treballar, us he explicat la idea preliminar, encara està aterrant, però bueno, una mica és el que estem treballant. I l'estratègia de mobilitat sostenible dels productes d'activitat econòmica d'Osona va sorgir d'una petició que ens van fer, crec que era l'Associació d'Empresaris de Vic, que ens van demanar això, de si podíem fer PDEs conjunts, els hi podíem pagar, i clar, vam dir no, com que és una subvenció, les subvencions estan molt estipulades, s'ha de complir el que diuen les bases, i si no canviem les bases no us ho podem fer. Però sí que vam dir, bueno, probablement el cas de Vic pot ser molt igual a altres municipis de comarca, si m'estic enrotllant o haig de tallar, em dieu, i vam dir, bueno, doncs fem la prova pilot, vam finançar el 100% nosaltres, vam demanar a l'Ajuntament que s'hi impliqués, i la veritat és que l'Ajuntament, s'ha de reconèixer que l'Ajuntament de Vic és un ajuntament amb molta empenta, amb temes de mobilitat, amb ganes d'innovar, és un tema que li preocupa, hi havia bastanta complementarietat amb el món, amb el teixit socioeconòmic d'allà, per tant, es donaven unes situacions molt bones, d'acord? I allà el que vam fer va ser fer una mena de prova pilot del que nosaltres ens imaginàvem que volíem. És a dir, fins ara els plans de mobilitat de polígons havien sigut documents llarguíssims, dificilíssims d'aprovar, en què no ens podíem deixar ni l'última coma, és a dir, havíem de solucionar el problema de tot i cada una de les persones que es desplaça al polígon. Què passava? Que doncs, això tira enrere a tothom. I aquí, sense deixar de tenir una visió integral de la mobilitat, però vam dir, anem a fer un document més executiu. La idea és, entra en una contractació menor, per tant, amb això l'administració pública són molt més ràpids, perquè clar, el que no pot ser és que algú vingui aquí amb un problema i jo li digui, bueno, doncs espera't, que jo trasllado els meus caps ho passaran a pressupost, ho aprovarem a pressupost del 2024, farem una licitació oberta, la licitació oberta del 2024, doncs coneixent-nos, la començarem a tenir adjudicada a setembre de 2024, entre que ens posem a treballar, ens n'anem a tenir un resultat del pla al setembre de 2025. Clar, i estem a novembre de 2023, i dius, bueno, ja, doncs és que el setembre de 2025 el problema ja, o el tindré per 5 o ja no el tindré. No? Aleshores vam dir, bueno, intentem ser més executius. No? Aleshores, l'import era important, intentar no superar aquest import perquè ens dona agilitat en el procés de contractació, perquè nosaltres som conscients també de les coses que fem malament. Vull dir, ja no només com a ATM, sinó com a administració pública, de dir, doncs si hem d'agafar el guant del que ens demanen, intentem respondre de manera àgil, d'acord? I també no perdre'ns en anàlisis infernals que eren dades i dades i dades i més dades. Una mica el que us deia abans. Les empreses de Rubí, més o menys, a grans trets, sabrem d'on ve la gent. No ens equivocarem de gaire. Tindrem un 20% que ballarà, però que Rubí ha d'estar connectada amb Terrassa, amb Sant Cugat, amb Barcelona, amb Sabadell, amb Sant Quirze, podem al corredor Vacarisses Vila de Cavalls. És a dir, no caldrien moltes enquestes. Ni tampoc, segurament, preguntar si vostè va agafar el cotxe perquè ha de deixar el nen o la nena al col·le i després va al gimnàs i no sé què. Posarem una guarderia al polígon industrial, posarem un gimnàs al polígon industrial, oi que no hi ha aquesta voluntat? Doncs
no podem fer aquestes això. Llavors, amb aquest document molt més executiu, el que vam dir és informació ja disponible. Aquí partíem d'un bon punt. Hi havia dades de telefonia mòbil que a Vic han funcionat molt bé. També és cert que la geografia ha ajudat i això ara volem fer una prova a l'àmbit metropolità. No sé si ens en sortirem gaire, avui dia veurem, perquè hi ha molt més moviment que barreja, però Vic està relativament aïllada o té una dinàmica metropolitana molt autònoma i les dades ho han corroborat. Tant les dades d'enquestes que ja tenien fetes, això és un punt que s'ha de dir doncs, que ha ajudat molt, val? Però les dades de telefonia. Després veníem amb uns problemes molt clars identificats i allà hi havia un tema d'algun tema de vehicles de distribució urbana de mercaderies i un tema de bicicleta. L'Ajuntament estava fent una aposta molt potent a la bicicleta, però en els polígons estava una mica més, bueno, no s'estava treballant tant el tema. I què passava? Que el perfil de treballador que hi ha allà i que estava, que havia, un dels problemes que havia fet moure el teixit és doncs gent que no tenia cotxe, que no sabia anar en bicicleta, que es llançava la bicicleta sense llum, sense un carril bici, sense... Llavors, es va veure potencial, perquè a part, crec, jo no sé si posem dades o no em volia centrar tant en aquest tema. Sí, bueno, però crec que teníem el 70% de la gent que viu a menys de 8 quilòmetres del lloc de treball. Clar, a part, Osona té un pla comarcal de bicicleta, els fluxos o els corredors estan molt marcats. És cert que hi ha un 30% de gent que és dispersa, que ve de Manresa, de Mollà, de les Franqueses, i clar, dius, home, doncs jo el bus des de les Franqueses i tal, doncs, bueno, hem de veure. Llavors, es treballava en aquest aspecte. No? Després partíem d'unes matrius d'actuacions potencials. Nosaltres ens hem creat, de tot el recopilatori que tenim, potser tenim 100 accions que sabem que són les que s'implanten més o menys sempre. I vam dir, ostres, ara no anem a inventar res. És a dir, aquí el que s'ha de fer és intentar posar coses que sabem que funcionen o que s'han quedat en el paper i posar-les en pràctica. I després, és molt important la corresponsabilitat. Tothom estava implicat. Des de teixit socioeconòmic, la part pública, perquè veieu el compromís, l'Ajuntament va aprovar per ple l'estratègia, això li va donar, és a dir, jo no recordo molts plans de polígons que hagin estat aprovats per ple, mostra el compromís que hi havia per part de l'equip de govern i a la vegada que es deixava com auditar o no sé com dir-ho, no? O fiscalitzar per part de l'oposició, no? Perquè vostè ha aprovat una cosa, s'haurà compromès a fer-la, no? Per tant, aquest compromís, encara estem veient els resultats, vull dir, crec que l'aprovació per ple va ser abans de l'estiu o l'últim ple abans de eleccions, vull dir que com aquell qui diu, vull dir, no vull dir que això ja vagi tot a màquina, però sí que és cert que s'està treballant, vull dir, ara mateix no tinc les últimes notícies, anem a explicar això mateix la setmana vinent a Brussel·les amb unes jornades de mobilitat i l'Ajuntament ho explicarà també, és a dir, però vam trobar aquest document d'estratègia, d'acció, que centrava molt en poder 10 mesures que sabíem que ens ajudarien a resoldre una part de la mobilitat important, no tota la problemàtica, però és que sabíem que l'Ajuntament ni el teixit ens compraria més idees, d'acord? Bueno, llavors, aquí una mica 10.000, he dit abans 9.000 persones, bueno, doncs aquesta és la idea. El cas del pla de mobilitat de l'aeroport, que és en el que estem treballant també i que com a coordinadors de la taula que hi han representats pues, institucions i bueno, esteu vosaltres, etc. Aquí estem treballant en un pla que també es va veure afectat per la Covid, clar, doncs una mica el mateix, no? Estàvem fent el pla i de cop i volta ni teníem previsions de creixement dels passatgers, ni el que preocupava en aquell moment era si els passatgers havien de venir en bicicleta o amb el que fos, no? I per tant, bueno, doncs, va estar parat, ara l'hem tornat a engegar, estem doncs, veient com el socialitzem en el marc de la taula, amb alguns dels agents implicats, d'acord? Però bueno, aquí el que a nosaltres ens semblava important o dintre de l'estructura o d'eixos és la governança de la mobilitat intermunicipal, és a dir, és una infraestructura que té un abast molt gran,
El que volem és que la mobilitat sigui equitativa, segura i accessible, evidentment tenint en compte la transició energètica i els aspectes d'economia circular. Sí que dèiem que normalment els aeroports, ho veiem, ho hem vist perquè hem fet un benchmarking a nivell europeu, es converteixen en punts d'innovació, és a dir, de testeig de bones pràctiques, doncs, els llocs on ha arribat primer l'automatització de vehicles, doncs, és a l'aeroport. En alguns aeroports, com per exemple Amsterdam, tenen una electrificació brutal de la mobilitat, etc. No? I, bueno, i després, bueno, potenciar aspectes transversals i, evidentment, no oblidar-nos de les mercaderies i de la logística. No? I per últim, accions que estem fent o que estem materialitzant, això ho estem fent de la mà de la Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic, val? El que això podeu trobar a la nostra web, són mesures ambientals per millorar la mobilitat en diferents corredors. Val? Vam començar amb el corredor del Vallès Oriental, aquest al Besòs-Congost-Mugent, ara hem continuat al Maresme, en el cas del Vallès també ens va passar una mica el mateix, ens va agafar la Covid pel mig i, per exemple, teníem una prova de carpooling que no vam acabar, la vam fer, però no amb l'empenta o amb la magnitud que nosaltres volíem, perquè tornàvem a estar amb les mateixes. Com que hi havia onades, doncs el típic, bueno, però si de cas millor que no compartiu cotxe, perquè no us encomaneu, etc. No? Aleshores, bueno, vam tenir algun problema, però el pla, el milió i mig s'ha executat, ui, s'ha perdut, el milió i mig s'ha executat o està a punt d'executar-se gairebé, d'acord? I ara ho estem fent al Maresme. I al Maresme segueix una mica la mateixa filosofia. Volem anar a una mica una escala una mica més amunt, és a dir, treballar accions una mica més macro, que no tan micros, perquè les micros, el resultat segurament en quant a benefici doncs és menys quantitativament, i amb els recursos que tenim de gestió de persones i tal, doncs és difícil de gestionar, no? Llavors has d'intentar centrar les forces, no? I en el cas del Maresme, doncs vindria una mica cap a aquest lloc. I jo crec que hi havia, bueno, això és com es divideix el projecte del Maresme en pressupost, d'acord? I per últim, una eina que tenim a disposició, que està a l'Observatori de la Mobilitat de Catalunya, que això ho hem vinculat també, ho estem vinculant a la web de mobilitat corresponsable, és hem intentat posar números al nivell de transport públic dels municipis del CIM, d'acord? Això és un índex que ja havia fet l'ATM amb els polígons industrials, ara ho hem fet a tot el sòl urbà, d'acord? Vull dir, doncs, zones residencials, etc. I aquí definim, doncs, diferents nivells en funció del grau de cobertura, no? Doncs si tens xarxa ferroviària, molt freqüent, poc freqüent, bueno, si ho consulteu veureu exactament quins són els paràmetres, no? Si et connecta amb el teu pol principal de referència, etc. No? Bueno, creiem que aquest índex pot ajudar a les empreses a saber on està. Això, per exemple, també un operador de retail ens va dir, home, doncs a nosaltres ens interessa molt perquè nosaltres el nou model de botigues que volem desenvolupar és gent que volem que vingui en transport públic, doncs si podem consultar aquest mapa buscarem quin és el lloc que té millor transport públic de la ciutat, perquè no pretenem crear places d'aparcament i el nostre model ara va, bueno, volem crear un híbrid de botiga en aquest sentit, no? I bueno, doncs ha estat d'utilitat, la veritat és que ha despertat interès. Això també ho hem fet en paral·lel, o Londres ho havia fet, ells encara són molt més estrictes, és a dir, en funció d'aquest índex els nous desenvolupaments urbanístics poden tenir o no poden tenir places d'aparcament, és a dir, si tu vius a un nivell 10 a Londres, el teu bloc d'edifici, si construeixes un bloc d'edifici, vull dir, de vivenda, no pot tenir aparcament. La ciutat ja està saturada i com que tu estàs en una zona amb una bona oferta, doncs no detectem la necessitat i ja és això. Londres juga una altra lliga. És una ciutat molt complexa, molt gran, amb uns perfils socioeconòmics molt... Bueno, també tenen zones de baixes emissions, etc. No? Però bueno, obre les portes a que tu ja tens mapejat el territori per saber on pots incidir a fer polítiques o pots tenir un punt més d'aplicar mesures més restrictives. No? I amb això sí que acabo, perquè era el punt 9 i simplement agrair-vos l'estona. Espero que hagi sigut d'interès. Doncs moltes gràcies. Ara, abans de començar el debat, perquè com jo sóc el que està aquí a la taula, seré el primer en fer l'ús de la paraula, sí que
Ha sigut una miqueta llarg, però és que no volia tallar-lo perquè tallar les dades, al final queda l'informe no quedaria complet i no seria comprensible moltes coses de les que has parlat, no? I jo sí que volia fer algunes reflexions. La primera és si la llei no té règim sancionador, pues, queden voluntades. O sea, si al final, si no té un règim de sancionar a les empreses que no estan complint, pues, són voluntades, quedamos en bones voluntades. Les dades són brutals, quasi 6 milions de desplaçaments, és una burrada, o sigui, això és tots els dies. Que això, quan l'escoltes, quan te vas de vacances, i espanta, però això és tots els dies al CIMB, i més concretament, més a prop de Barcelona. Però has dit una cosa que era, com més llum, més s'utilitza el vehicle privat. Claro, és que és de perogrullo. Què és el que ha passat en Barcelona? Si en Barcelona hemos echado a les empreses. En Barcelona se han echado a las empresas para, en ese suelo, construir vivienda. Vivienda que no pueden comprar los trabajadores. En ese suelo se han construido viviendas que no pueden construir los trabajadores. Echamos a las empresas y no se nos van a Polonia, ¿eh? A lo mejor se van a Hospitalet. Y se van los trabajadores. Pues es que la fórmula es perfecta. La fórmula es perfecta per incrementar encara més la mobilitat. Si tu fas fora les empreses, fas fora els treballadors, pues els treballadors que no poden viure a Barcelona perquè viure a Barcelona és caríssim, se compren fora del pis i sí o sí tenen que vindre en cotxe a treballar. I si volem que funcioni, jo hem parlat moltes vegades, si els plans de mobilitat volem que funcioni, hi ha que comptar. Primer, les empreses totes estaran d'acord, totes, el que parlàvem abans, no? Però hi ha que comptar amb les persones treballadores, perquè si no, no funcionarà. I segon, té que significar un estalvi en temps i calés. Si no, no agafaràs ni el transport col·lectiu ni el transport públic. I posem un exemple. Centre de Barcelona, entre Plaça Espanya i Plaça Catalunya. Per anar a la zona franca, Gestamp. No és un exemple, és que està calculat. Hi ha entre 11 i 13 quilòmetres, depenent d'on estiguis. Per anar a treballar a les 6 de la matinada que comences, en l'únic bus que hi ha, perquè el metro no arribes, el metro de la zona franca és el metro fantasma, perquè la gent treballadora no agafa el metro, no agafa aquest metro, vull dir, la gent que treballa a la zona franca no agafa el metro de la zona franca, són quasi 50 minuts. En cotxe, després del xirigai que han muntat en el passó de la zona franca, que abans era més ràpid, en cotxe són, no arriba a 18 minuts. És que podem posar moltes fórmules, però és que això, pam, això cau. I crec que és important perquè tenim que saber, i l'estudi ho dius molt bé, d'on ve la gent. Perquè el que ve el millor de Cornellà, per la zona franca, el millor sí que li pot interessar, té un pàrquing dissuasori, jo què sé, pues a Bellvitge o a Cornellà, no? I agafo el col·lectiu. Però si vius a Barcelona, fer pàrquings dissuasoris és quasi impossible perquè no hi ha sol, tenim un problema i clar, la gent que viu a Barcelona sí o sí és molt complicat. Anar al 22 arroba és més fàcil, al millor anar en metro o en bici. Entres a les 9, no entres a les 6 del matí, tens un horari d'una altra manera i això és una realitat, perquè és veritat que el paradigma ha canviat, no? Ara ja tenim el teletreball, que ha vingut per quedar-se, jo no sé si afortunadament, però ha vingut, les compres online, el mateix, o sigui, ja tothom tenim, fent aquestes coses, però és un problema que no es compti amb les persones treballadores, perquè, com he dit abans, no hi ha una solució, tenim moltes solucions, no hi ha una sola solució, no hi ha una sola solució. I també és una pena, i ja acabo, no vull enrotllar més, que hi hagi empreses que vulguin fer un pla, però que diuen, hòstia, jo sola no puedo, i no se les permita, lo has explicado, ¿no? Habéis hecho un ejemplo, creo que era el de Vic, que lo habláis de bueno, pues que se junten entre varias. Pero es que es una pena, porque lo ideal sería que això, de polígons, jo parlo ara d'aquí a Barcelona, zona franca, pues, ostres, no parlar com a empreses, sinó parlar com això, com a polígons, que ja fa molt de temps, des de la UGT ja es va fer això, es va intentar, perquè bueno, estava l'Omar també ahí apretando, i no va poder ser. I jo ja acabo i oye, parleu vosaltres també, perquè si no, jo, és un tema que m'interessa molt i jo estaria aquí ficant molta canya, però sóc el moderador, o sigui que jo ja, que jo me voy a...
Sí, bueno, quiere va a contestar y si alguien quiere dar a... Espera, que va a contestar, contesta. No, no, no. Sí. A veure, començo pel darrere, la figura del pla de pell. Ara? Ara sí. Vale. No, la figura del pla de polígon s'ha d'entendre... És a dir, el pla de polígon i el pla d'espaçament d'empreses són dos productes completament complementaris. Vull dir, no substitueix un l'altre. És veritat que el que hem fet a Vic intenta arribar a un punt de compromís o de corresponsabilitat en el que dius, bueno, doncs, si al final les empreses no acaben fent el pla d'espaçament d'empreses, com que hi ha moltes accions que elles se les han de fer seves, al final seria com tenir un pla d'espaçament d'empreses. I és veritat que els plans de polígon, poder, més inicialment, no havien tingut aquesta visió. Es pot acabar de trobar el punt, d'acord? Jo, de totes formes, si venen empreses amb ganes de fer plans d'espaçament d'empresa o unir-se, jo encantat, vull dir, perquè ja us dic que els plans de polígon són plans complicats. Bueno, ho sabreu vosaltres millor que jo, llavors, per això he intentat trobar aquest tema. I després el tema de la zona franca, jo crec que és el que he intentat dir al principi. Objectivament, la zona franca no té el transport públic. No té el transport públic, té dues línies de metro, la 9 i la 10, té un munt d'autobusos. Estarem d'acord que poder a les franges de les 6 del matí, etc., no et dic que no estigui cobert, eh? Però la línia 9, clar, dius, ostres, és que és allà, bueno, ja, és que la zona franca està lluny. Vull dir, és que jo ho dic perquè alguns edificis d'oficines que hi ha allà, de gent que abans treballava al centre, tal, ho comenten i dius, home, és que clar, jo abans treballava 10 minuts i ara dius, ja, bueno, clar, és que abans treballaves a Rambla Catalunya o treballaves a l'Avinguda Diagonal i ara treballes pues, al carrer del Foc o a no sé quin edifici d'oficines de, pues, del, sí, el diu carrer del Foc, bueno, és a dir, a tots aquells edificis d'oficines que s'han fet. Clar, és que és així, és que no podem intentar, és a dir, és molt difícil, perquè encara que s'invertís més diners en transport públic, és que no seríem prou ràpids. És a dir, a les 6 del matí, encara que posem un bus cada 5 minuts, que té un punt, no ens enganyem, no és sostenible econòmicament, o poder posar allò un temps molt competitiu, perquè la punta encara, és a dir, no, excepte el cas aquest que estem parlant, però el gruix del polígon poder no se't mou en aquella hora. És a dir, si se't mou, llavors, evidentment, el transport regular funciona. Però si passen coses d'aquest estil, és a dir, encara que posem molts autobusos, el temps de viatge continuarà sent molt més ràpid anar amb autobús, a pesar del que has dit del passeig de la Zona Franca, que jo estic a favor, del carril bici. És a dir, és que és ràpid moure's, i més a les 6 del matí, i més a les 6 del matí. I us posaré un exemple de gent que treballa aquí, ho parlàvem l'altre dia internament, dos casos, de no diré noms d'empreses tampoc, però gent que treballa aquí a la zona de Rambles i a la zona de Paral·lel, per allà a les Tres Xemeneies o per més amunt, uns edificis d'oficines. Gent que baixa de Terrassa del Maresme. La R1, trens cada 7 minuts. La S1 i la S2, trens cada 5 minuts, més la R4, trens cada... Vull dir, amb una bona cobertura territorial. Clar, però t'expliquen. Jo, a la meva empresa, em dona lloc d'aparcament, tinc flexibilitat horària, puc entrar a les 7 i mitja, que ja em va bé, a les 7 i mitja Barcelona funciona com una seda. Clar, jo haig de fer la gincama de la S1, la S2, la línia 3, no sé quantos, i al migdia, que més o menys les rondes tiren, em planto la C58 ràpid, a les 3:45 o això. Clar, i dius, i què més li haig de donar a aquesta persona? Perquè és que la S1 i la S2 és que vull dir, van cada 5 minuts, és que és un metro. Podrem pensar que la R4 ara poder fallar una mica, però la R1 té trens cada 7 o 10 minuts, l'altre dia ho miràvem. Uns trens de viatge que no són tan dolents, vull dir, des de Vilassar o des de Mataró, més amunt, són 35 minuts a Plaça Catalunya. És un temps molt raonable, és molt raonable. Clar, lluitar contra això i de dir, és que falta, home, falta. En alguns casos estic d'acord, a les 6 del matí per arribar a la seva unitat no seré jo qui digui que no falten coses. Però és que l'altre dia, objectivament, també mirava el nombre de validacions de línia 9 i línia 10, de les estacions.
dius, ostres, és que és una línia de metro amb intervals de pas potents, és a dir, és que és el somni de qualsevol zona d'activitat econòmica, tenir una línia de metro que et connecti amb el centre de la ciutat amb un transbordament a Torrassa, que pot ser una mica llarg, etc. Però vull dir que el temps de viatge tampoc és tan poc competitiu. Bueno, tens aparcament, el temps de viatge és ràpid, tens internalitzat el cost del vehicle privat, doncs què fem, no? O amb una capital de comarca, que no és Vic, però tampoc vull dir el nom, perquè de vegades em sento diuen, no, és que es dic a Manresa, tal, o Igualada, o a Berga, però amb una capital de comarca que ens demanava, no, jo necessito més transport públic i tal, perquè si no, no vindran i tal, i deies, vale, molt bé. Posem un bus cada 10 minuts quan no el tens a cap altra línia de bus de tota la ciutat, posem bus cada 10 minuts per aquest polígon industrial en el centre de la ciutat, solucionarem el problema? Clar, diuen, home, no, perquè serà sempre més ràpid anar amb cotxe. I diu, bueno, hi ha pares que et venen de Solsona o de Calaf o de Canyelles o del Vendrell, eh? Vull dir, no vull dir quina era la ciutat. Aquests no vindran a aquest bus urbà. Com ho fem? Clar, llavors, una mica la reflexió, i hi ha moltes coses a millorar, però segurament el transport públic regular encara té un cert recorregut, però poder no té tant recorregut com ens pensem. I hem de trobar fórmules que ens ajudin a trobar això, perquè el temps de viatge, què passa? Que llavors aquests busos han de parar cada 200, cada 400 metres, i això és un drama, perquè clar, és a dir, tens una velocitat comercial de 12 km per hora i el cotxe o la moto per ciutat d'en promig deu anar a 30, o no ho sé, vull dir, no ho tinc comptabilitzat, clar. I si pots aparcar, i si ja tens un cotxe, i no ens enganyem, tenim el cost del cotxe interioritzat, doncs és que la lluita és complexa, és a dir, no és tan fàcil de dir necessitem més transport públic, que segurament en molts llocs passarà, i és cert, i ho podeu veure vosaltres en el plànol i ens podeu posar deures de dir, pues a aquest polígon li falta això, sí. Però en el cas de Zona Franca, i sense no dir que el cas de les 6 del matí no sigui cert, però dius, ostres, és que tens una oferta bona. Ja està, perdona, Bueno, molt bé, pues, ara paraules, Omar. I ara parlo com l'Omar. Jo crec que les administracions no s'ho acaben de creure. És a dir, i tant diem que volem una mobilitat sostenible, però l'administració de veritat no s'ho creu. Perquè quan parlàvem amb el Gesmòpoli ja fa molts anys, que parlàvem del gestor de la mobilitat, va quedar com una espècie de... bueno, de icono, però no s'ha posat mai en marxa. I no fa falta que a cada polígon industrial o a cada centre d'alt mobilitat hi hagi un gestor. Potser ha d'haver-hi 40 gestors de mobilitat que enganxin a tots i caduquin a la gent, perquè això és una qüestió d'educació. Jo rebo més publicitat a la meva casa per tirar bé el contenidor blau o el plàstic que per la mobilitat. És a dir, hi ha coses que sí que ens hem cregut, hi ha coses que no les estem creient. L'administració ha fet un esforç molt gran en el tema del reciclatge, potser també perquè hi ha uns interessos posteriors, no? Però aquell esforç que ha fet no l'ha fet a la mobilitat. I dius, la mobilitat de Barcelona és bona, sí, comparada sobretot la de la ciutat de Barcelona. A la Diagonal pot ser en tramvia, que estan aquí els companys, amb el metro i amb l'autobús, tens tres possibilitats. Per a les 10 del matí. I per anar a treballar, no. L'administració no s'ha cregut. Ha pensat, això no vull dir, això està de moda, però ha dit, bueno, això s'ha de treballar, s'ha de parlar, però no ha buscat el d'on. Perquè tu mateix has dit que la mobilitat obligada era el 50% en cotxe particular, però quan la gent, el treballador, hi va per gust, agafa el transport públic. Amb la qual cosa, hi falta transport públic a les hores de mobilitat obligada. O alguna cosa. I potser hem de buscar raonaments dins dels polígons industrials participant amb els treballadors, amb els comitès d'empresa, sobretot per preguntar què necessitats tenen. Mira, deies una cosa molt important i ho deia el Zafra. El polígon industrial de la Zona Franca no és un exemple perquè és el millor del món. Anem-nos a un polígon petitó de Terrassa o de Sabadell. Quan parles allà de mobilitat sostenible, ningú es creia, jo me'n recordo com anaven i ningú es creia. Ara què heu de dir aquí, per què veniu? Però clar, és que no tenien fons ni fórmula d'intentar incentivar que... I va haver-hi un moment que els municipis feien polígons industrials com el que pone setes. Feien el polígon industrial i després posaven els fanals o les voreres.
Les voreres es posaven de posterior de l'edificació, amb la qual no ens ho hem cregut. I ara arribem una miqueta tard. Però encara podem. Perquè quan jo parlava des de l'Atril dels exemples d'altres ciutats com Madrid, la EMT, potser s'ho ha cregut perquè té una necessitat major que la nostra. Potser, no ho sé. Però és veritat que nosaltres des del món laboral, quan tu ja com treballador del món de la mobilitat no ho tens clar, perquè la majoria dels treballadors d'autobusos hi van amb moto, a treballar, quan tu com treballador no ho tens clar, com vols traslladar aquesta possibilitat? Perquè no hi ha una educació. El meu fill, al col·legi, té 8 anys. No li parlen de mobilitat sostenible. Li parlen de medi ambient, però no li parlen de mobilitat sostenible. I el meu fill què vol? Que li porti el cotxe i que posi la seva música. S'està de fer un esforç de veritat. I potser l'ha de buscar aquest esforç econòmic en les sancions? Que la busqui. Ningú posa en cap mena de dubte que si una empresa no fa el seu pla d'igualtat, serà sancionada. Clar que sí. Perfecte. Per què tenim que tindre dubtes de que sancioni una empresa perquè no fa el seu pla de mobilitat? En conjuntament o sense conjunció? Que els utilitzin a nosaltres. Ja ho vam dir en el moment, però no volien. No, sobretot els de Convergència no es volien. Però és veritat, és a dir, a nosaltres ara amb els plans d'igualtat ens han dit: ei, heu de col·laborar, estem col·laborant, tothom té el seu pla d'igualtat. Perfecte, No vull comparar-me en negatiu, vull comparar en positiu. Que li diguin a les empreses: utilitzeu els sindicats, plans de mobilitat, obligat, i si té vostè això també. I això ho dic des de la vessant que nosaltres com sindicat sempre estem per la llibertat individual de que cadascú vagi com vulgui, sempre i quan respecti la sostenibilitat. Però de veritat, jo culpabilitzo l'administració, no els treballadors de l'administració, perquè sé que heu fet esforços que no estan. Jo he parlat moltíssim amb el Lluís Alegre i jo sé que s'ha treballat des de l'ATM. Però treballa, tu mateix has dit, moltes vegades no heu pogut ni treure alguns calerons que teníeu per fer publicitat, perquè la pròpia administració, al final l'aeroport de Barcelona, jo me'n recordo trobar-me caixes de publicitat de l'ATM quan el metro a sota d'un armari que no s'havien repartit, quan va començar el metro. I quan vam lluitar per aconseguir que els treballadors del metro tinguessin una tarifa ordinària perquè eren els obligats, hòstia, semblava que els estaves traient els diners de la butxaca. I dius, hòstia, no poseu cap mensura, però es poden posar. Llavors, jo crec... Home, a ti sí que te voy a ir cortando, Però ja està, jo crec que s'han oblidat. Hi havia, havia una altra paraula, havia vist una altra mà abans. Gràcies, bon dia per deixar-me participar. Soc en Rafa Santoyo, faig càrrec de l'organització del sindicat en Hospitalet i soc treballador dels autobusos d'Hospitalet fa 29 anys. Fa setmanes, mesos, vam participar, te'n recordarà el Xavier, vam participar en una jornada amb el Pere Navarro, el president del Consorci de la Zona Franca, i amb el Baltasar Pozuelo, el president de l'Àrea 8, i era una jornada de mobilitat. I allà es van posar un exemple de col·laboració público-privada, te'n recordaràs, hi havia una empresa que era privada, no? Que es van fer allà un PowerPoint dient-nos, no?, quin era l'exemple d'accedir als polígons i fer un servei ecològic i sostenible. L'exemple que es va explicar el gerent d'aquella empresa, ens ensenyava en el seu Excel un horari de 7 a 1 del migdia, i a l'Excel li marcava que això oferia un 0,75 de conductor, una unitat de manteniment i una de neteja. No? Llavors, allò no tenia cap sentit. Allò no tenia cap sentit perquè no és real, perquè no és real a l'accés a aquest polígon. Estem parlant de Zona Franca, estem parlant de l'Àrea 8, amb polígons tan importants com el polígon Pedrosa, que està al costat, està en frontera, no?, que pertany a la ciutat de l'Hospitalet, una de les ciutats amb més densitat de l'àrea metropolitana, i tenim, amb la licitació d'aquest contracte de la nostra ciutat, línies a Metrobús, com per exemple l'M14 o l'M12, no?, que acaben amb una rambla marina al mercat de Bellvitge, que no té cap sentit. Quan només creua la Gran Via, accedeix al polígon i pot donar servei. Ens preguntes en la teva intervenció, Xavier, què podem fer de més, no? Pues sí que podem fer de més, i nosaltres sí que proposem, i en alguns llocs s'ha de començar a fer alguna cosa.
que és utilitzar el que ja està inventat, optimitzar el que ja tenim, per exemple, aquestes línies, donar-li més servei, fiscalitzar el servei, la prestació del servei, que hi vagin, que accedeixin, que estiguin dintre del contracte, que no formin part d'una col·laboració público-privada, sinó que siguin part dels contractes i de les licitacions de l'àrea metropolitana, que canviarà el seu mapa concessional al 2028, i aquesta oportunitat no l'hem de perdre. Hem d'aprofitar-la i unificar tots els contractes d'AMB i d'ATM per donar un servei a tota l'àrea metropolitana, inclosos als polígons on movem milions de treballadors i d'usuaris. Crec que estem a temps de fer-ho bé. Jo he vist a la teva intervenció, no?, que parlaves dels PDE. Els PDE ho sol·licitaran doncs gens que tenen la seva plaça reservada, la seva empresa, però jo crec que l'administració ja ha de donar, ha d'aportar un servei públic als treballadors i als usuaris de les ciutats per accedir. El bus a demanda és un bon invent, funciona. I econòmicament és factible, també. Perdoneu. Digues. És que anem molt tard. Sí. Culpa meva, que potser tenia que haver apretat una miqueta més, però em semblava que era molt interessant. Més que res perquè encara té que parlar Anna i estan arribant els altres ponents. Gràcies per deixar-me participar, ja està. Vale, pues... Si vols dir alguna cosa i si no passem a Anna. A veure, de tota la reflexió hi ha una part que, pues clar, jo del tema contractual de les línies de la M14, no sé què, jo no m'ho conec, vull dir, soc sincer, vull dir, això és companys de la MB, aquí treballem molt bé i de manera complementària. El que has dit tu, crear sinergies, optimitzar recursos, pues estic completament d'acord amb tu. Vull dir, si és que jo crec que estic d'acord amb moltes de les reflexions que surten aquí, vull dir, no us diré que no, de dir no se va alargar ninguna línia de bus més i aquí ja s'ha acabat tot, o sea, no, perquè per la casuística de tot és molt complex, s'ha de treballar. Per això el que us explicàvem del cas de Vic, que allà ens vam adonar, doncs això, no, que un 70%, un perfil jove, i a un dels corredors venien línies interurbanes, pues que tot era va sortir relativament bé. I va haver implicació de la part pública i de la part privada. Llavors, jo crec que exemples com el de Vic són els que almenys nosaltres ens sentim orgullosos, i a part ho han aprovat per ple, doncs, escolta, hi ha un compromís i tenim esperances dipositades. El pla comença a caminar ara, vull dir, ja veurem a veure com acaba, però jo crec que segueix la filosofia del que tu havies dit. Després es veurà, doncs, allà tenen una altra casuística, la licitació de bus urbà estava fent nova, doncs, bueno, allà van obrir. El cas de la M14 no sé exactament per què sí o per què no. Al final, que se té que continuar treballant i això és sí, clar. Que millora. Vale. Doncs passem la paraula a la companyera Anna, i perquè l'estem aquí escanyant. No. Ara, sí. Bueno, bon dia. Me presento una miqueta perquè tu, com no has dit res que sigui res de mi, no? Me presento perquè n'hi ha gent aquí que no em coneix més que res, per això. Em dic Anna López, soc infermera, treballo a l'Hospital Germans Trias i Pujol, que està més conegut pel nom de Can Ruti. Estem allà a la muntanya, i bueno, jo estic allà treballant des de l'any 1991 i avui anem a parlar de mobilitat, del pla de mobilitat que tenim allà i els problemes que tenim actualment a un centre hospitalari que és de tercer nivell i és, o sigui, és molt important, no? Llavors, el meu hospital on jo treballo és un dels 5 hospitals més grans que n'hi ha a la regió d'aquesta de Barcelona. Teníem un pla de mobilitat que es va elaborar l'any 2010, que sincerament no va servir de res. A hores d'avui, com ha dit el company abans, hem elaborat un altre pla que està fet de fa un any o així. És el pla de desplaçament d'empresa, que estan obligats totes les empreses de més de 500 treballadors a tenir-ho. Nosaltres el tenim, que tampoc serveix de res, però el tenim.
Només dir-vos que l'hospital té, unes característiques especials perquè no només està l'hospital allà a la muntanya, sinó que tenim el camp de Camp Ruti. I això què vol dir? Que a part de l'hospital tenim empreses al voltant nostra. Aquestes empreses està l'Institut Goodman, que segur que coneixeu també, està el Tanatori de Badalona, som a l'hospital de referència de tot Badalona, això suposa que 200.000 persones són referents d'aquest hospital. I a part té instal·lacions que estan ubicades també dintre de l'hospital i al voltant de l'hospital, que són empreses públiques i empreses i fundacions. Aquí estan a l'ICO, que és l'Institut de Diagnòstic d'Oncologia, l'Institut Català. Tenim a l'IDI, que és l'Institut de Diagnòstic per la Imatge, que és on fan les ressonàncies, medicina nuclear, tot això. Tenim el banc de sang i de teixits, també, a dintre de l'hospital. Tenim una fundació de lluita contra la sida. També tenim un centre d'estudis de transmissió de malalties de transmissió sexual. I tenim l'Institut Josep Carreras, que és l'Institut d'Investigació sobre la leucèmia. Tot això és a més de l'hospital. O sigui, és perquè es doneu una idea de lo que estic parlant, o sigui, del volum de gent que n'hi ha allà dintre. I a més tenim totes les especialitats d'un tercer nivell, o sigui, tota classe de medicina especialista, traumatòlegs, neuròlegs, cardiòlegs, etc. Tot. Això què vol dir? Que prestem una atenció sanitària a més de 800.000 persones. O sigui, 200.000 eren de Badalona, ara ja amb tot això de l'envoltant que tenim, 800.000 persones van a l'hospital, són referents d'aquest hospital. Però és que a més estan totes les comarques que estan al rededor, 200.000 persones o usuaris, a més dels treballadors, que són referents d'aquest hospital. Què passa? On està l'hospital? No està a Barcelona, evidentment. Està en una muntanya a la serralada de la Marina. Això està protegit perquè és un medi que els ecològics no pot tocar ni un arbre. I llavors això vol dir que tenim un espai i tota aquesta gent que estem treballant allà i tota la gent que li donem servei. Quins problemes de mobilitat tenim? Pues no us podeu imaginar. Com va la gent allà a l'hospital? Només té dues possibilitats d'anar. O en transport públic, que ara parlarem, o en transport privat. Perquè allà no tenim metro. No tenim línia de metro, perquè tu vas a Vall d'Hebron o vas a Bellvitge, com estava comentant abans, i tens el metro. Però aquí no n'hi ha metro, ni R1, ni R2, ni res. O privat, o el cotxe, o la moto, o en bici, o en peu. Clar, tenim un desnivell de més de 100 metres de pujada, per anar en bici jo no puc, perquè si no m'haig d'anar a urgències perquè em posin oxigen. La gent va caminant, tampoc va, perquè clar, has de sortir, aunque estiguis a Badalona, com a mínim 45 minuts abans de casa o 50 per anar caminant i on anar-hi no arribes i després t'has de dutxar perquè vas suada i has d'atendre el pacient. O sigui, imagineu, impossible. N'hi ha alguns que el fan, però molt pocs. Tenim una plantilla de, només a l'hospital de 5.500 treballadors. Què vol dir això? Només a l'hospital, però després estan totes les fundacions i les empreses que estan treballant al voltant. O sigui que això, imagineu. On viu la gent que treballem a l'hospital? Prioritàriament, un 60% ve de Badalona, de Barcelona i de Santa Coloma de Gramenet, el 60%. La resta del 40% tenim de Sant Adrià, dels Maresme, de Mataró, de Premià, de Tiana, de Montgat, el Vallès Oriental, Occidental, o sigui, això és l'altre 40%. Quines xarxes de mobilitat tenim? Lo que he dit, a peu. Vindràs a peu des de Mollet? No, no vens d'aquí del costat, de la Morera, no vindràs de Mollet. En bicicleta, 4. Després, clar,
N'hi ha gent que ve en bicicleta, però és que les voreres tampoc estan adaptades per arribar en bicicleta. O sigui, t'ajugues la vida per anar a treballar. Llavors, qui ho fa? Pues quatre esportistes aquests que estan, que ara que els agrada molt la bici i que sí que és veritat que han posat un lloc per deixar la bicicleta. No sé si són de 15 o 20 bicicletes, n'hi ha tres, perquè clar, són els tres que s'atreveixen a anar en bicicleta. Això són els problemes que tenim allà en el hospital. A part, què fem? On vas? Si vens en transport privat, on aparques? Tampoc n'hi ha tants aparcaments. Però bueno, tenim 5 zones d'aparcament. Abans, fa com uns 15 anys, van fer un aparcament privat per la gent treballadora. Llavors teníem una tarja, ficaves la tarja i podies entrar a aquest aparcament. Què va passar? Que els veïns de Badalona van protestar i van dir no, home, a veure, jo quan vinc aquí a visitar-me, on deixo el cotxe? Havien aparcaments també que no eren privats, però una zona d'uns 300 places eren per als treballadors. Manifestacions de tot, i van treure l'aparcament i es va obrir a tota la gent que venia a l'hospital. Problemàtica pels treballadors que estem allà. Perquè què està passant habitualment? Que el torn del matí fa de 8 a 3 de la tarda. Si tu arribes més tard de les 7, no trobes aparcament. No trobes aparcament. Això què vol dir? Que la gent que ve de Terrassa, la gent que ve del Vallès Oriental Occidental, ha de sortir de la seva casa a les 6 i quart. Perquè, clar, la ronda, la C58 i tot això està col·lapsat també, si surt més tard. Això vol dir que comences a treballar a les 8, que nosaltres som sanitaris i no pots començar a les 8 perquè n'hi ha una companya que està esperant que li dones el parte de lo que ha passat abans de que tu arribis. Llavors, has de sortir a les 6 i quart del matí per començar a treballar a les 8 del matí. Si arribes més tard de les 7 i 10, a les 8 no estàs al teu lloc de treball. I això és una veritat de cada dia. Com ho feu? Pues, jo què? A veure, ara perquè estic al sindicat, no? Però jo de la meva casa he de sortir cada dia, vinc a Barcelona, a les 7 i quart, per arribar a les 8 allà. I n'hi ha dies que em barallo amb la gent perquè no puc aparcar. Les meves companyes cada dia s'estan barallant. Què fan? No es barallen i surten a les 6 i quart o a les 6 del matí de casa. 2 hores abans. Quin transport públic tenim a aquestes hores? Si vens de Terrassa, què agafaràs el cotxe? És que no tens un altre remei. I si vens de Badalona, tens la Tupsal, que sí que és veritat que tenim 6 línies de Tupsal que funcionen bé, però que has de sortir, el que estàvem dient, si jo trigo des de Barcelona a l'hospital 17 minuts des de la meva casa a l'hospital, amb transport públic has d'agafar el metro, fer trasbordo i després l'autobús, l'M6. Trigo 1 hora i quart. Llavors, clar, d'una hora i quart a 17 minuts n'hi ha molta diferència. Hem fet moltes, una pluja d'idees de dir, escolta, què podem fer perquè els treballadors no podem aparcar? Han posat un rutibús, que li diuen el rutibús, i surt de Sant Andreu cap a l'hospital. Clar, jo no visc a Sant Andreu, però diuen que la major part està concentrada a Sant Andreu. No és veritat, però bueno, han posat un rutibús que va allà. Arriba a les... falten 10 minuts per les 8. Les infermeres no poden agafar aquest bus, perquè després has d'anar a la taquilla, canviar-te, perquè no, o sigui, jo no arribo així i començo a treballar. Has d'anar a la taquilla, has d'agafar la roba, has de canviar-te, has de pujar al teu servei i agafar el parte. Con lo qual, no arribes a les 8. O sigui, aquest rutibús van 4 persones. 4 persones que tenen un horari més flexible, no d'infermeria, sinó d'unes altres categories, i poden anar. Infermeria, ningú. Infermeria són infermeres, TECAIs, que són les tècnics d'auxiliars d'infermeria, els saladors... Aquesta gent no podem agafar aquest rutibús. Què passa?
Nosaltres diem, a veure, hem de fer alguna cosa, algun pla hem de fer per als treballadors, perquè clar, tot això heu de pensar, però per què si arribes a les 7 ja no trobes treball, no trobes aparcament, molt fàcil. Cada dia a l'hospital n'hi ha 2.500 consultes externes. Això què vol dir? Gent que té una consulta de cardio, de trauma, de reuma, que té la seva consulta. Les consultes comencen a les 8. I les extraccions sanguínies, i les plaques, les densiometries, totes classes de proves comencen a les 8. Què fa la gent? Com sap que no n'hi ha aparcament, arriba a les 7, igual que nosaltres, i quan arribem nosaltres ja no tenim aparcament. Això és la problemàtica que tenim nosaltres cada dia a l'hospital. Cada dia. I la gent que és de la zona ho sap. Arribes al teu lloc de treball... Estressada no, el següent. Ja arribes espitosa, clar. Quan surts a les 3 de la tarda, que quan dones el parc te canvies i vas a agafar el teu cotxe o t'has d'anar a la teva casa, són les 3 i mitja. Si jo vaig en transport públic, arribo a les 4 i mitja, no, a les 5 menys quart a la meva casa. Llavors, què faig? M'aporto el cotxe, que si surto a les 3 i mitja, a les 4 com molt tard estic a la meva casa. Llavors, els plans de mobilitat estan molt bé, però no estan pensats amb els treballadors, perquè no només, quan és un polígon que només n'hi ha treballadors, sí, però és que nosaltres no tenim només treballadors, tenim els usuaris que van a l'hospital i que tenen el mateix dret que jo que estic treballant. Ara estan fent, remodelant, perquè n'hi havia uns fons europeus, i què passa? Que estan remodelant totes les parades de bus que n'hi ha allà perquè puguin aparcar millor. Això que ha fet? Que ens han tret 80 places més de les que teníem per aparcar. Pues ara estan fent una obra, han posat unes valles, 80 places que tenien fora, de moment. D'aquestes 80, podeu després obtenir alguna? Sí, unes 20. O sigui, 60 ja es queden fora. Ara faran, tenim un pàrquing subterrani de 3 plantes amb 646 places que estan plenes, i ara faran tenen fons, i després de 4 o 5 anys que estan a darrere d'aquests fons, faran una altra planta amb una part que està a l'aire lliure i que es pot fer una altra planta, que no sé, seran unes 100 places o més o així. Però clar, s'han tret 80 i es quedaran en 20 i ara ens donaran 100, o sigui, estarem igual. També hem fet un aparcament subterrani, o sigui, el subterrani no, que està per la part de darrere de l'hospital, que són 200 places, però n'hi ha 100 escales per pujar a l'hospital. Llavors, la gent jove diu, bueno, pues mira, jo fent esport, no? O fent salut. Però clar, la gent a partir de 50 anys, que el que no li fa mal un genoll li fa mal la cama, o el que no té les lumbars cascades, després de que arribes allà, puja 100 escales i vés-te'n a treballar. T'has de dutxar perquè es quedes esgotada. A veure, això és la realitat que tenim a l'hospital. Ara sí que és veritat que estan promovent, pues, això, el cotxe compartit, però clar, el cotxe compartit, si jo tinc una veïna que està al meu costat, sí, però és que una viu a Terrassa, l'altra viu no sé què. A veure, és molt difícil. Després, també estan promovent el transport públic. Sí, si jo vull agafar el transport públic, l'única diferència que n'hi ha és que jo trigo una hora i quart en transport públic i el meu cotxe són 17 minuts. Aquesta és la diferència. Llavors, clar, ara, després del rutibús, que no funciona i que val un euro, o sigui, que no és gratuït, o sigui, que, vale, tu agafes el rutibús però has de pagar un euro. Un euro sobre, sí, un euro per venir, un euro per anar-te. Vale. Llavors, ara diu, posarem unes llançaderes, perquè nosaltres li vam dir, escolta, per què no posem una llançadera al bus que vingui directe a l'hospital? Seria una bona forma. Diu, ostres, doncs mira, després que portem 3 anys dient, l'altre dia, quan vam fer el pla, bueno, l'altre dia, l'any passat quan vam fer el pla, diu, mira, i això, la setmana passada vam dir, mira, doncs això que esteu dient fa 3 anys, és veritat, teniu raó, ho provarem. Posarem una llançadera que vindrà una del metro del Fondo cap a l'hospital i una altra vindrà de Santa Coloma. I ara millor posem una altra que vindrà de Montgat. Oh, doncs mira que bé.
Sí, però heu de pagar també, eh? Ah, sí, per què? Ah, home, no serà gratuït, això. I això quan es costarà? Doncs pues mira, no sé, però començarem per 50 cèntims. A veure, 50 cèntims i com vols que pagui jo 50 cèntims? Si ara tothom va a la targeta, a veure, com pagaré jo 50 cèntims? Que donaré un bitllet? No, no, no sé, no sé com farà. A l'Ajuntament no vol saber res perquè això és cosa de l'hospital. L'ICS, que és l'Institut Català de Salut, que són els treballadors que estem allà, ah, això no és, no són, no, no, no és nostre, això és de les coses de l'Ajuntament. El CatSalut, ah, és que nosaltres som salut, nosaltres de mobilitat no. A qui li hem de demanar? És que no ho sé. Però el problema el tenim cada dia allà. N'hi ha verdaderes baralles per aparcar. Tu arribes i agafes i estàs allà esperant, no 5 minuts, que 5 minuts se fan, és veritat, com a mitja hora, 5, 10, 15, 30 minuts esperant per aparcar, i ve algú que surt i un que està desesperat fa així, i t'atreu al lloc i li bueno, t'eixes a la jugular, eh? Te'l comes. I això està passant cada dia a l'hospital, amb els usuaris i amb els treballadors. Llavors, jo, és una realitat que tenim cada dia a l'hospital. Els plans de mobilitat estan molt bé, però jo crec que les administracions haurien de fer alguna cosa més. Les dades estan molt bé, els números estan molt bé, però la realitat és una altra. I llavors nosaltres volem un pla que sigui seriós i que la gent veritablement se'l cregui. Perquè actualment tu li dius a la gent, escolta, és que has de venir en transport públic. I diu, uf, jo els caps de setmana sí que vaig en transport públic, però a treballar, com vols que vingui a treballar en transport públic? És imprevisible. Llavors, després de treballar, doncs, a més, abans teníem problema pel matí només. Ara ja el tenim per la tarda també. Per què? Perquè què passa? Nosaltres aparquem al matí, però a les 3 surt el trotor. Però fins a les 3 i quart o 3 i 20 no agafa el cotxe. Però és que jo a les 3 he d'estar al meu servei. Llavors arribo a les 2. Perquè clar, com no tinc aparcament, i què fa la gent? S'aporta la carmanyola i en el cotxe està menjant perquè a les 3 s'ha d'entrar a treballar. Això és patètic, eh? Però això és el que estem passant a la serralada de la Marina, i això és la realitat dels treballadors cada dia a Can Ruti. Jo poca cosa més, només he vingut aquí a explicar la realitat que estem vivint cada dia i que estem patint. Hola, hola, hola. És el que deia abans l'Omar. Les administracions no s'ho creuen. O sigui, al final està molt... I això és de primera mà, que no és... És patir vosaltres, bueno, i els usuaris de l'hospital. Això és cada dia, cada dia. L'únic dia que no tens problemes és el diumenge i el dissabte, perquè no n'hi ha consultes externes. Ni consulta. Sí que és veritat que n'hi ha un... Bueno, però això no té res de veure amb la mobilitat. N'hi ha un plan que les consultes externes volen baixar-les a un polígon, bueno, a un lloc que està a prop de Badalona. Llavors la gent no hauria de pujar a l'hospital a fer-se les analítiques, les plaques i les consultes externes. Això evitaria que molta gent fossis en cotxe. Però clar, la gent gran, en autobús, una frenada se'n va al terra i després l'has de curar, ja, clar. Llavors, la gent va en transport privat, la majoria, la gran majoria. Bueno, doncs pues, paraules, mira. A veure, els companys que porten el micro. Sí, però està al darrere, porta-lo. Hola, bon dia, felicitar-vos per aquestes jornades. I jo crec que Anna López s'ha quedat curta, perquè a partir de les 8 del matí la cua, el que són els laterals de la carretera, està el merendero i el tanatori, i altres coses. I després, si el que coneix Badona va al matadero, per abreviar, quan entres, mirant, o sigui, entres cara a la muntanya, a mà dreta hi ha un mur de màrmol i hi ha les línies del metro. I hi ha una que posa de Pompeu Fabra a Can Ruti, que era la línia L13.
I això es venia en el plan del PDI del 2010, que la presentació es va fer en una de les, en el que era el CEPU, a les Rambles, més cap amunt. I de la noche a la mañana se cayó, no se ha sabut. I aquí, ja dic, tant la Generalitat com l'àrea metropolitana tenien que dir alguna cosa, i aquí ningú ha dit res. I després, quan el xicot aquest ha dit, no, és que cada minut així no és accessible, no és... Escolta, jo fa anys que coneixo un mica el tema i sempre els deia el mateix, volem un autobús a cada quart d'hora, no ho dic, no, és que això no és assequible, no pot ser. Hi ha coses que venen dels anys 50 o 60 i depèn de quina hora agafes el metro o autobusos, vas com sardines de lates. I hi ha alguns polígons industrials, i aquí potser patino, que potser s'ha arreglat, que potser l'últim autobús sortia a les 10 i quart o a les 11, i si tu plegaves a les 10 et dutxaves, quan arribaves a l'autobús s'havia marxat. Si tenies que entrar a les 6, tenies que aixecar a les 4 i 4 i mitja per agafar l'autobús. I llavors, tu que dius, agafo el cotxe que estic una hora més dormint, i si és a la nit, arribo una hora abans a casa, i això no s'ha tingut en compte. I quanta gent escriu a cartes al lector queixes de moltes línies que ens han fet escrits i tot, i la majoria no han sigut atesos. O sigui, una cosa és la política d'aquí, dels papers i tot, que està molt bé, i una cosa és viure en un barri. I el que ha dit l'Anna, allò és de Can Ruti es té que viure, perquè són drames. I ja dic, i el metro que tenia que arribar se calló. Hi havia un anteprojecte que una parada que acabava al final on hi ha maternitat, hi havia una que entrava dintre del vestíbul o pròxim al vestíbul. Ja dic, se calló, i ningú ha donat cap responsabilitat ni res. I jo crec que si allà el metro arribés, a part de les llançaderes que esperem que arribi, que havia un plan que deien que serien gratuïtes o que anés a visitar-se, el que ha dit ella, de lo dicho nada, todos son palabras. Mira, no esté escrito, las palabras se las lleva el viento. Pues ya digo, sé que... ¿Alguna paraula més? Si no hi ha més paraules, l'agafo jo per un motiu, que és acomiadar-me de vosaltres. I jo també m'acomiado ja perquè... Us dono molt les gràcies per la presència, per l'acte. I abans dels aplaudiments us vull fer aquest detall. A tots dos, a tu no, perquè et donaré una altra vegada. A mi me lo dieron en persona. I sobretot volia donar-li la paraula, perquè ha vingut ara el company Xavier Patón, que és el responsable de mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona, i com fiera ser-ho, m'agradaria donar-li la paraula. Vols fugir al faristol, vols al micro, com tu t'estimis més. Doncs endavant. Gràcies. Bueno, bon dia. No, hauria d'haver estat al començament, però no m'ha estat possible. Temes de canvi d'agenda d'última hora. Bueno, jo crec que primer dir-vos que entenc de manera molt, molt clara les reivindicacions i les necessitats que tenim com a àrea metropolitana, com a regió metropolitana, no? Perquè al final... Totes les ciutats que conformem la regió metropolitana hem anat creixent i no hem estat capaços, entre tots, de dotar-nos d'un sistema de transport públic que donés resposta a les necessitats que nosaltres mateixos hem anat creant. No? Mentre parlàveu vosaltres, jo recordava que la ciutat de Singapur, una ciutat molt petita, s'ha de dir, però la ciutat de Singapur, l'empresa del transport públic és la que construeix els habitatges. De fet, la plusvàlua de la venda dels habitatges serveix per finançar el transport públic. I aquesta reflexió, per què em venia al cap? No? Perquè és que nosaltres hem fet tot el contrari. No? Primer hem creat la necessitat, que és, hem anat creixent, ens hem anat movent pel territori, i després hem dit, necessitem donar-li resposta, no? I això fa les disfuncions, totes les que digueu i més, que ens estan passant amb l'àmbit del transport. No? I per centrar-me en les qüestions que tenen a veure amb els polígons, no? el que hem estat fent és viure del passat, viure de rendes. Allò que teníem fa 30 anys, fa 40, ho hem estat mantenint i ara se'ns nota, per tots els canvis amb la societat, se'ns nota fora de qualsevol marge, no? Tenim una dificultat molt gran per donar a entendre, no? Em sembla que era el senyor que ha parlat a l'últim moment,
respecte al tema dels horaris, per exemple, no? La gent que té un horari a primera hora, pues, una part del polígon Pedrosa, que també ha sortit en la conversa, té la línia 9, però només una part del polígon Pedrosa. La resta, doncs, té la dificultat que té, no? És a dir, no hem estat capaços d'aconseguir, amb uns recursos més o menys iguals que els que tenim, perquè un altre dels elements que ha aparegut avui, almenys a l'estona que jo he estat escoltant, no és el tema de si es necessiten més o menys recursos. Els recursos han anat creixent, les necessitats han anat creixent de manera exponencial. Gairebé hem doblat el pressupost de l'ATM en els últims 8-9 anys i, en canvi, no hem estat capaços de doblar els usuaris dels sistemes. No? Es deia, a les hores punta anem absolutament col·lapsats. És veritat, però és veritat que el servei, que també té moltes hores, no en tots els moments està amb igual capacitat. I això, en canvi, el cost és igual. Si l'agafes quan tens el 100% de l'ocupació o quan portes dues persones. Per tant, nosaltres també hem de pensar diferent l'oferta que donem a la ciutadania. Si a les 5 del matí es necessiten 2-3 persones, em sembla que tu deies amb l'hàbit de Vic que esteu situant, m'ha semblat entendre que estàveu pensant aquesta adequació també a la demanda. Assegurar la mobilitat amb transport públic sostenible, que també significa que estem invertint en vehicles doncs, elèctrics o d'hidrogen en el cas de TMB, però que en aquest moment encara són entre 3 i 5 vegades més cars que els de dièsel. És així. Per tant, per quan compres un, en tindries 3. D'acord? Hem d'anar cap a la sostenibilitat perquè les ciutats necessitem, les societats necessitem ser més sostenibles, però es necessita molta més inversió per fer exactament el mateix que tenim en aquest moment. Si hem de créixer, que és el que necessitem, hem de veure d'on traiem els recursos. I això va, en aquest escenari nos lo podemos decir, jo crec, cuidado amb el tema de les rebaixes, de les tarifes. Cuidado amb el tema de les rebaixes. Perquè està molt bé, tots plegats estem encantats de poder agafar el transport públic amb un preu molt més assequible. Però després hem de saber d'on surten els diners. Perquè si no surten de la nostra butxaca, surten de la butxaca nostra dels nostres impostos. No hi ha més. No existen les recetes màgiques. I això significa que els diners que estem dedicant a aquesta qüestió, a rebaixar tarifes, doncs no la podem dedicar a altres qüestions, millora de la sanitat o altres millores que puguem tenir a les nostres societats. Per tant, reptes moltíssims. Nosaltres, com a Barcelona, que a més doncs hem incrementat diguem-ne, la pressió respecte als temes generals de mobilitat, perquè... Bueno, tots ho viviu, no? En alguns carrers hem decidit que ja només siguin per les persones i, per tant, això significa que la mobilitat és més complicada per tots plegats, no només els que vivim a Barcelona, al final això té efectes com us deia, per l'àrea i per la regió, doncs haurem de trobar una manera diferent d'ofertar el transport públic cap a la ciutadania. Perquè el creixement exponencial que podria pretendre's per part d'alguns, de veritat que no és sostenible. No serem capaços de pagar-ho amb els nostres impostos, insisteixo, amb els nostres impostos, perquè això no és, és que és el dinero de la Generalitat, és el dinero de Madrid o és el dinero de l'Ajuntamiento. Al final, tots són impostos nostres i hem de ser el màxim d'eficients. Hem de trobar maneres diferents, més personalitzades, com us deia. En el meu cas, jo crec que hem de començar a posar, i ho dic tirant-me a la piscina, hem de preveure també quin és el futur pel sistema del taxi. Hem de pensar també en una manera diferent de la relació del taxi respecte al sistema de transport públic. Jo crec que té una funció, pot tenir una funció dintre del sistema de transport públic, el taxi, i hem de pensar si realment tenim camí i què ens aporta, si ens aporta millora en els recursos, si ens aporta economies d'escala, vaja, en definitiva. Vaja, i per acabar, perquè sé que aneu molt tard i jo només venia a escoltar-vos, agrair-vos, evidentment, que m'hagueu convidat, agrair jornades com aquestes que ens serveixen per reflexionar, per buscar, per compartir, per trobar sinergies, per escoltar també altres maneres de pensar. A vegades tots ens situem en la nostra zona de confort i de tant en quant hem de sortir de la nostra zona de confort per escoltar visions diferents.
i espero que en pugueu fer moltes més, que si voleu doncs estarem encantats de venir i de poder compartir amb vosaltres també el nostre pensament, la nostra manera de funcionar i per què a vegades allò que des de fora doncs, us costa entendre quines són les decisions que prenem, doncs, normalment tenen una raó de ser, no sempre ha de ser compartida. Gràcies. Muchas gracias, Xavier. Don Rec, como dicen en la tele, paso al estudio la palabra a Miguel Ángel. Hola, ¿se oye? ¿Se oye bien? Hola, gracias, Xavier, por las nuevas palabras. Buen día a todos y a todas, buenos días. Me presento para quien no me conozcáis, soy Miguel Ángel Arias, como ha dicho Omar, trabajador de Transporte de Barcelona. Como moderador de esta segunda mesa vamos a centrar el tema en las experiencias de participación en los polígonos industriales y de actividad económica. Ante todo, agradecer vuestra presencia y vuestra participación en esta jornada. Desde el equipo de la RMB voy a poner un poco en contexto estas jornadas que se realizan dentro del marco de la Plataforma Sindical Prioritaria del Ayuntamiento de Barcelona. Como sabéis, desde nuestra estructura sindical, la RMB, a lo largo del tiempo aportamos reflexión colectiva y propuesta de consenso en torno a la movilidad sostenible y segura como palanca y eje vertebrador del territorio, del fortalecimiento del tejido productivo industrial y de la ocupación de calidad. La accesibilidad a los polígonos industriales, especialmente en transporte público colectivo, está en el centro de nuestras prioridades. Los planes de movilidad y la figura del gestor de movilidad de los polígonos industriales son propuestas nuestras, del sindicato, que se han asumido dentro del Pacto de Industria de la Región Metropolitana. En definitiva, hemos tratado de anticiparnos construyendo acuerdos basados en los aspectos clave en la movilidad como uno de los motores para el cambio necesario del modelo productivo, impulsados conjuntamente con la ATM a través del convenio de colaboración que mantenemos del Pacto Industrial. Dentro de esta colaboración, en estas jornadas intentamos promover el interés y el conocimiento sobre los planes de movilidad y desplazamiento, entendiendo estos como un compromiso mutuo entre las empresas, trabajadores y trabajadoras y administraciones públicas para garantizar una movilidad sostenible, tanto en lo social como en lo económico, una movilidad segura para las personas trabajadoras y respetuosas con el medio ambiente. Como ha dicho Omar, los trabajadores y trabajadoras tenemos el derecho a elegir el medio de transporte para ir al trabajo, sea privado o colectivo. Por eso, tenemos la obligación de promover un transporte colectivo atractivo, económico y ágil, para que sea para los trabajadores nuestra primera prioridad. Con el objetivo de conocer más en profundidad nuestra participación a través de las estructuras del sindicato, os presento a Juan Carlos Fernández, secretario general del Baix Llobregat, y a Noelia Belén, miembro de la permanente del sector de carreteras, urbanas y logística de la FMC de Cataluña. Un aplauso, por favor. Hola, Juan Carlos. Hola, Noelia. Primero, daros la bienvenida y agradecer que estéis como ponentes en esta mesa. Ahora voy a hacer un poco el currículum tuyo, Juan Carlos, un poco extenso también, pero creo que es necesario también por un poco entonces, darle a nuestros compañeros delegados y sindicalistas un poco ponerlos en su sitio, ¿no? Desde el año 1987 es trabajador de SEAT, donde ocupó cargo de delegado del Comité de Empresa y delegado del Comité de Seguridad y Salud. Actualmente es miembro del Consejo Comarcal del Baix Llobregat, miembro del Foro Social del Baix, secretario del Innovais, miembro del Pacto por la Industria y también de las diferentes mesas sobre la ocupación y la industria de los municipios del Baix Llobregat. Y lo más importante, deciros que es presidente del Centro Gallego Saudade en Horta. Como podéis comprobar, soy un sindicalista polifacético. Juan Carlos, como miembro de la Mesa de Movilidad del Baix Llobregat, tiene una visión macro de las dificultades de la movilidad, tanto dentro de su comarca, que la forman 30 municipios, como su visión macro en la movilidad de la industria de SEAT, con su casuística peculiar dentro del polígono industrial de Martorell, como nos explicará en breve. La compañera Noelia, aparte de ser miembro de la permanente del sector de carreteras y urbanos, y logística, es trabajadora de la empresa de logística MRV, secretaria general de su sección sindical en el Prat de Llobregat, responsable de mercancías del sector de transporte. Dentro de la Federación de Servicios, Movilidad y Consumo, es miembro del equipo de Igualdad,
una gran sindicalista y sobre todo una supermami, madre de tres niñas, todo un ejemplo de madre y sindicalista luchadora. Noelia nos hablará de sus experiencias en la movilidad desde la perspectiva de género y las dificultades a la hora de llegar a los puestos de trabajo en los diferentes polígonos industriales del área metropolitana, con experiencias amplias en su sector. Queremos hacer una mesa abierta y participativa donde poder sacar experiencias sindicales personales y que planteen las líneas rojas que nos encontramos en nuestro día a día a la hora de ir a nuestro puesto de trabajo. Juan Carlos, desde tu punto de vista, tanto en la fábrica SEA como en la comarca del Baix, ¿cuál es tu experiencia en tema de movilidad con más envergadura que recuerdas? No se escucha. ¿No se oye? Perdón. ¿Ahora sí? ¿Ahora sí? Vale. Bueno, decía, ¿no?, que muchas gracias a todos por vuestra asistencia. Repito, soy Juan Carlos, el secretario comarcal de la UGT del Baix Llobregat, y todos los demás cargos, aparte de ser trabajador de SEAT, que eso sí que lo sigo siendo, son circunstanciales al cargo, ¿no? Eres miembro de la tabla de movilidad del Baix porque eres el secretario general de la UGT, eres miembro del Fondo Social, Foro Social del Baix porque eres miembro de la UGT, etc. Esto es circunstancial y va con los mandatos que tenemos cada uno dentro de la organización, ¿no? Pero bueno, hoy aquí la organización me ha llamado para hablar de la movilidad en el Baix Llobregat. Y quiero poneros un poquito en la circunstancia lo que es el Baix Llobregat, ¿no? El Baix Llobregat es una comarca industrial o superindustrial con dos grandes concentraciones de trabajadores, ¿no? Una que sería el aeropuerto y otro que sería la zona norte con mi empresa SEAT y todo el margen derecho del río Llobregat, que es donde está el polígono de Celsa con Barry, con Bauto, que es otro centro industrial. Digo centro industrial o polígono industrial porque hay polígonos, como hemos comentado antes, y áreas de concentración de trabajadores, ¿no? Como puede ser el aeropuerto, incluso el puerto. En el Baix Llobregat se hizo un estudio ya hace años, lo hicimos como sindicato en el año 2014-2016. Hay un total de 100, bueno, en aquella época había 108 polígonos, y solamente de los 108 polígonos, solamente dos en aquel año disponían de transporte público para acceder, que era el polígono de las Salinas en Sant Boi y el polígono pratense, el polígono de las Salinas que se puede acceder con transporte público y el polígono pratense que en un acuerdo que se hizo de la zona del polígono entre las administraciones, ayuntamiento y las administraciones públicas y los sindicatos, se creó al final una línea, creo que era la R4, que permite trasladar a los trabajadores de un municipio a otro. Otro dato interesante de la comarca, que también lo hemos hablado a lo largo de la jornada, es por no repetir mucho lo que ya hemos dicho, ¿no? Porque hemos entrado como una especie de bucle y todos los ponentes y todos hemos dicho más o menos lo mismo de diferente punto de vista, ¿no? Entonces quiero hacer un poco más amena la jornada, no un caso práctico, pero sí que me gusta que nos situemos en qué estamos hablando, ¿no? Estamos hablando de la movilidad de los trabajadores, no estamos hablando de la movilidad en general, al menos el tema que me toca aquí. Estamos hablando desde el punto de vista, no de ciudadano, no, de ciudadano como trabajador. ¿Cómo podemos acceder a los puestos de trabajo de una manera segura, rápida, eficaz, sostenible, etcétera, etcétera, todo lo que hemos comentado anteriormente? Para situarnos un poquito en la comarca, en el Baix Llobregat, el 70% de los trabajadores residen en un municipio y trabajan en otro, de la comarca, me refiero. Pueden vivir en Cornellà y trabajar en Martorell. Y el 80% lo hacen, para ir a trabajar, utilizan el coche privado. Y el compañero antes lo ha dicho, ¿no? El porcentaje era un 50%, me parece que has comentado antes, en el transporte, pero en el caso de Baix Llobregat es un 80%. Quizás por la orografía de la comarca, que es una comarca muy alargada, con mucha distancia entre los puntos de viviendas y los trabajadores, existe esta dificultad y por eso los trabajadores cogen más el coche. También es debido, utiliza más el coche por el tema de los horarios, que también se ha comentado en la jornada, que los horarios del transporte público no están adecuados a los horarios de las fábricas o de las oficinas. El uso del coche privado, desde el punto de vista sindical, nosotros hemos encontrado un problema, ¿no?
¿qué sucede a un trabajador que no tiene coche? ¿Qué le sucede a un compañero joven que empieza a trabajar y no tiene coche? ¿Qué le sucede a un emigrante que no tiene dinero y dificultades para acceder a un coche? ¿Cómo pueden conseguir trabajo en la comarca si no hay un transporte público que lo pueda trasladar de su lugar de residencia a donde están los polígonos, excepto, claro, que vivan en el mismo polígono, que esto también se ha hablado, que es otra situación diferente, ¿no? Y quiero decir esto, que por lo tanto deducimos que en la comarca lo que más existe es el uso del coche particular para ir al trabajo, ¿no? Y yo voy a poner de ejemplo mi empresa. Mi empresa SEAT. SEAT está en la zona norte. Bueno, todos conocéis SEAT, no me voy a extender, tengo aquí muchos datos, pero bueno, no voy a extender mucho. Tenemos una plantilla de 11.000 trabajadores aproximadamente, de los cuales tenemos un transporte colectivo, pero no solamente en SEAT Martorell, sino también en SEAT Componentes, que está en el Prat, y en SEAT Zona Franca, que es un transporte colectivo de los trabajadores que paga la empresa, es una flota de autocares, y que de los 11.000 trabajadores que tenemos en el grupo, hay 6.700 trabajadores que utilizan el transporte colectivo, utilizan la red de autocares que tenemos en fábrica. Además, no es un servicio exclusivo para... ¿Sí? Hola, hola. Ahora sí. Bueno, continúo una vez solventadas las incidencias técnicas. Bueno, os decía, SEAT tiene 11.000 trabajadores, bueno, entre 11 y 14.000, dependiendo de los centros que contamos como centros productivos. Y ese se hizo, ¿os acordáis que en el año, bueno, os acordáis no, seguro que os acordáis que en el año 93 todas las instalaciones de SEAT Zona Franca se inauguró la fábrica Martorell y toda la plantilla se trasladó. Y por eso se hizo un acuerdo, es lo que hablábamos antes, hablaba el compañero también, de los acuerdos sindicatos, administraciones y empresa, ¿no? Pues se hizo un acuerdo en aquel momento en el comité de empresa con mayoría de UGT, lo quiero aquí recalcar, un acuerdo de transporte colectivo de los trabajadores de Zona Franca a Martorell. ¿Por qué se hizo? Porque en el año 93... el 90% o el 80% de la plantilla de SEAT vivía en Barcelona. Vivía en Barcelona o Barcelona, Santa Coloma, Badalona, y en cerca de la fábrica, ¿no? Entonces, se pensó, ¿cómo podemos trasladar una empresa tan grande, cómo la podemos trasladar toda la plantilla a 40 kilómetros que está la fábrica de Martorell, ¿no? Y se instauró un sistema de autocares, que luego lo explicaré más detalladamente, ¿no? Esto implicaba dos cosas. Primero, para los trabajadores, una cosa, en principio, negativa, que era que tenían que invertir mayor tiempo para poder llegar a la fábrica, ¿no? Pero tenía varios aspectos positivos. El primero, que se reducía el gasto de vehículo particular, con todo el tema de gasolina, mantenimiento, y se bajaba el volumen de coches en la carretera, con lo cual el riesgo de accidentes y la acumulación de vehículos bajaba, el riesgo de accidente en itinere bajaba también, porque todo el mundo se trasladaba en el autocar, en los autocares, ¿no? Y para haceros una idea, ¿no?, de la envergadura del transporte colectivo de esa fábrica, ¿no? En número de autocares se mueven cada día 189 autocares, que 189 autocares que trabajan a los tres turnos y al turno diurno. Solamente para la fábrica de Martorell, que es donde está el grueso de empleados, se utilizan 166 autocares. 13 para la fábrica de Barcelona y 10 para la fábrica del Prat. Estos autocares, los 189, tienen paradas en 45 municipios de Barcelona. Barcelona, Hospitalet, Santa Coloma, Badalona y todo el Baix Llobregat, ¿no? Hay distribuidas en 488 paradas, como si fuera una línea de autobuses, en estos municipios,
y se hace un recorrido aproximado de, bueno, aproximado no, exacto, de 5.864 kilómetros diarios que realizan los autocares. Si esto lo traducimos al uso de vehículo particular, desplazar 6.000 personas en coche, pues haría un incremento en la carretera de tráfico de 6.000 con todo el riesgo que tiene, ¿no? Tanto en accidentes como en contaminación, ¿no? Bueno, pues de esta manera, yo creo que es una manera, en aquel momento se acordó, una manera segura, es un tiempo razonable, lo decía la compañera Ana, ¿no? Que se tiene que levantar una hora antes o dos horas para ir a trabajar. Nosotros también. La única diferencia es que nosotros, en este caso yo, por ejemplo, cogía mi autocar, la línea N, que pasaba por Horta, a las, os lo diré porque hace muchos años ya que no lo cojo, a las 4 y 20 de la mañana para entrar a trabajar a las 6 menos cuarto. Pero hay una gran diferencia. Yo me iba a la parada, podía estar los estudios que hizo la empresa donde vivimos, y así se distribuían las paradas, ¿no? No es decir, una parada tenías que hacer 5 kilómetros para ir a la parada. Estaba muy cerquita de mi casa, 500 metros. Yo cogía autocar a las 4 y 20, había tres autocares en esta línea, en la línea M. Nos subíamos al autocar, hacía otra parada más y ya entraba en las rondas, cogía en aquel momento no existía todavía la autovía, íbamos por la autopista y llegamos a Martorell. Y el mismo autocar tenía paradas dentro de los talleres de fábrica. No entraba dentro de la fábrica, pero te dejaba. Claro, estamos hablando de una fábrica que tiene más o menos 2.800.000 metros cuadrados. De una punta a otra puede haber como 4 o 5 kilómetros. Entonces te dejaba, si eras de montaje, en montaje y subía. No tenías que aparcar, no tenías que nada. A la hora de la salida, la hora de salida era en este caso las 2 menos cuarto, que es tu hora de fichar, fichabas y a las 2 y 10 salía autocar. Te subías en autocar, como ibas muy cansado, dormías y te bajabas en tu casa. Entonces, sí que es verdad que tienes más tiempo que si vas en el coche, pero te ahorras el desgaste. Imagínate, por ejemplo, yo que vivo en Horta, de Horta a Martorell cada día, ¿no? Y también descongestionas todo el tema de la ronda. Y es verdad que a estas horas no hay caravana en la ronda, pero a la vuelta sí. A la vuelta sí. Pero bueno, fue un tema que se acordó en aquel momento por el traslado que se hizo de la fábrica. Yo creo que es un caso, no sé si existe alguna otra empresa más, alguna seguramente muy excepcional, es una multinacional, pero bueno, lo que decía antes, ¿no? Al final es un acuerdo entre el comité de empresa y los trabajadores. También nos sirve, es que no sé si me van a hacer más preguntas o no, porque vamos mal de tiempo, entonces quiero hacer solamente un apunte, ¿no? Lo he dicho antes, en el polígono de SEAT, de la zona norte de Martorell, bueno, Martorell, Abrera y San Esteban, porque coge, todo aquel polígono coge tres municipios, ¿no? Entonces, desde el sindicato muchas veces hemos hecho, a través de la tabla de movilidad del BAS y de otros organismos que estamos representados, el gestor de polígono, ¿no? El gestor de polígono, que lo habéis comentado antes también. Bueno, nosotros como sindicato queremos instaurar el delegado de movilidad en los comités de empresa a través de las secciones sindicales. Es una reivindicación que llevamos y lo tenemos en algunas empresas, como en el caso de SEAT y alguna proveedora grande, pero sí que es verdad que no es una cosa que se extienda a todas las medianas y pequeñas empresas. Entonces, la solución es la creación de lo que ha comentado antes, no me acuerdo el nombre, Xavier, ¿no? Que montar el gestor de polígono donde estén implicados todo el mundo. Las empresas, los comités de empresa donde haya representación o los sindicatos y las administraciones. Porque, por ejemplo, en el caso del polígono de Abrera o de Martorell, no solamente hay un ayuntamiento, hay tres ayuntamientos. Claro, porque aquí cogemos no solamente lo que es SEA, sino todo el parque proveedor y además, para más INRI, en los últimos años se han instalado dos grandes almacenes reguladores, uno es Capravo y Mercadona, más otro gran proveedor de SEA, que es SSE, que estos acaparan en camiones y mercancías toda la congestión de tráfico. Entonces, en las horas puntas de salida, que son las 2 menos cuarto o las 2, hay unos atascos increíbles en el polígono, con todo el riesgo que esto lleva, de accidentes, aumento de contaminación, etcétera, etcétera. Y no me quiero extender mucho más, porque luego supongo que me hará alguna pregunta más y si no, mi amiga Noelia me va a echar. Gracias. Gracias, Juan Carlos. Noelia, ahora te paso a ti la palabra. Tú, como miembro de la mesa de mercancías, ¿cuáles son tus primeras experiencias
¿En qué tema de movilidad te han tocado negociar, así que recuerdes? Bueno, yo antes de nada, de comenzar, agradecer también la asistencia a todas y todos y la invitación que nos han hecho por parte del sindicato. Yo voy a ser muy breve. Voy a poner ejemplos muy claros y muy concretos de situaciones que hemos vivido, ¿vale? Por no repetir todo lo que ya han dicho todas las personas que han pasado por aquí. La primera vez que nos enfrentamos, o yo al menos me enfrento a una situación de movilidad, es con la famosa pandemia, que todos y todas hemos sufrido de una medida u otra, ¿no? Entonces, una de las primeras cosas que yo me encuentro es que mi propia empresa, yo trabajo en MRV, es una empresa de transporte, pero yo trabajaba en las oficinas ubicadas en la Gran Vía del Hospitalet, en una zona con muchísimos autobuses, ferrocarriles, rudalías, o sea, teníamos un transporte público muy bueno. La empresa decide cerrar estas oficinas y hacer un traslado. ¿Y dónde nos llevan? Nos llevan al Prat de Llobregat, a un polígono totalmente aislado, con una línea de metro que está relativamente cerca, pero con unos horarios mucho más limitados, es decir, en el turno de noche pues no hay. No tenemos muchos trabajadores de noche, pero sí que hay alguno que lo necesita. Ante esta situación, mi empresa fue muy práctica. Busco una solución muy sencilla. Quien quiera venir en coche tiene parking. Ya está. No se preocupó de la gente que venía de Tarrasa y que a Hospitalet llegaba bastante bien y que para llegar al Prat necesita 2 horas en transporte público. Eso no importó. Yo te pongo plaza de parking. O gente que vivía en Igualada, que necesita hacer una excursión de media jornada adicional para ir y volver de su puesto de trabajo. Si hay algo bueno en todo esto es que nosotros hemos tenido la gran suerte de poder pactar un sistema de teletrabajo que nos permite trabajar 3 días en casa y 2 días en la oficina, pero esos 2 días es una odisea poder llegar. Ha habido gente que con la pandemia pues se ha quitado el coche porque pensaban que no lo iban a necesitar y todo esto les trastocó porque trabajaban relativamente cerca de sus domicilios antes, ¿no? Entonces, esta fue una de las primeras problemáticas que nos hemos encontrado. Ante situaciones de trabajar en un convenio, de trabajar en un polígono, enfocado un poco a la perspectiva de género, es los problemas que sienten las mujeres a la hora de ir a sus centros de trabajo. Porque, ya sea sentimiento o sea realidad, hay inseguridad. Y ante el sentimiento de inseguridad, poco podemos hacer. Por más que queramos transmitir que pueden ir tranquilas, eso no, nadie les va a garantizar que no les vaya a pasar nada. Planteamos a la empresa poder cambiar turnos y la respuesta fue no. Poder entrar más tarde, salir más tarde, la respuesta es no. Con esto quiero decir que mi empresa en concreto ni tiene intención ni nunca la ha tenido de hacer planes de movilidad. Otra situación totalmente contraria, a nivel negociación colectiva, nos la encontramos con uno de los centros de Amazon, ubicado en la zona franca, con un transporte que ya se ha repetido buenísimo, con unas distancias cortas, muchísima gente trabajaba en Hospitalet, incluso iban en patinete porque se lo podían permitir. El centro decide cerrar a la cosa de 2 años más o menos y los trasladan a Rubí. Está cerca, pero es muy complicado. Gente joven que no puede permitirse un vehículo, gente que pues que tenían su vida hecha en esas distancias con su familia. Hubo mucha gente que tuvo que renunciar a ese puesto de trabajo, a ese traslado, porque era imposible llegar. Y era imposible porque desde donde les dejaba el autobús hasta el centro de trabajo tenían más de media hora caminando. Y esto era un problema que ni Amazon como empresa ni nadie del ayuntamiento nos daban soluciones y esta gente tuvo que renunciar a un puesto de trabajo. Estas dos son las más significativas. No, podríamos decir muchas más cosas. Podríamos hablar del otro centro de Amazon en Martorellas, que se los llevaron a Figueras y a Zaragoza, distancias muchísimo más largas, pero que hubo un gran número de personas que conseguimos reubicarlas en el Prat. Gente que vivía en Martorellas, que se tenga que trasladar todas las mañanas hasta el Prat, pues también es un poco complicado. Sorprende escuchar que una empresa como RMV no tenga un plan de movilidad, ¿no? Ni quieren. Ni quieran. Ni quieren. Sorprende, ¿no? Por eso la evidencia, ¿no? Esa necesidad de la ley que desde el sindicato se está intentando promover una ley de movilidad sostenible, ¿no? Que obligue, ¿no? A las empresas a sentarse y a negociar con los trabajadores y con las administraciones.
Dentro de los planes de movilidad de empresa, Juan Carlos, ¿en qué dificultades nos encontramos? ¿Qué propuestas se han lanzado como sindicato en la mesa del Baix Llobregat? Bueno, a ver, no sé si se escucha o no. Sí. ¿Sí? Bueno, hay empresas que tenemos dificultades para negociar los planes de movilidad, en la mayoría, exceptuando, en este caso, en aquellas donde la presencia en el comité de UGT es fuerte y podemos, y la empresa también tiene claro tener una intención de colaborar, porque si la empresa no se colabora, obligatorio de hacer planes de movilidad, que lo que estamos reivindicando todavía no es, ¿no? Pero aquí sí quería yo hablar un poquito, centrado también otra vez, porque soy del Baix y tengo que centrar en el Baix, de lo que se está haciendo, ¿no? Porque también es verdad que criticar muchas veces así es muy fácil, pero hay algunas administraciones, algunos ayuntamientos que han hecho cosas concretas que han funcionado y yo creo que podrían funcionar si todo el mundo, sobre todo a través de los organismos superiores, aportaran más dinero público, ¿no? Con los fondos europeos de los Next Generation, en la comarca del Baix se aportó 40 millones de los fondos, más 118 que aportaron los ayuntamientos, ¿no? Es decir, un total de 150 millones de euros para toda la AMB y tal. ¿Qué se hizo, qué se está haciendo con este dinero o qué se pretende hacer con este dinero, ¿no? Lo primero que se hizo o se está haciendo en los diferentes ayuntamientos, en los 30 ayuntamientos de la comarca, unos con más fuerza, otros con menos, todo también depende del volumen de ayuntamiento, es establecer planes de movilidad, pero solamente para ese ayuntamiento. Para ese ayuntamiento en concreto. Entonces están haciendo ampliación de carril bici, autobuses eléctricos, mejora de la red de aparcamientos, zonas peatonales, ampliando la zona de bajas emisiones, pero todo dentro de ese municipio. Eso está muy bien si vives en Cornellá y trabajas en Cornellá. Perfecto, ningún problema. Coges un autobús, la bici, patinete y te vas. Pero un poquito enlazado con lo que había comentado el compañero Carlos Zafra, que se había marchado, ¿no? Tanto Barcelona como los ayuntamientos de la metropolitana, los más cercanos a Barcelona, poquito a poco y sin darnos cuenta, están expulsando toda la industria afuera. Esto no interesa tener industrias en las poblaciones porque no es bonito, es contaminante, aunque hoy en día muchas industrias no contaminan, toda la logística nos la llevamos, compañero de MRV, lo más lejos posible, luego ya cogeremos los camiones o cogeremos los trailers y haremos la última milla eléctrico para quedar bien, pero es verdad que el volumen aumenta, ¿no? A los ciudadanos como trabajadores, ¿no? Que es conseguir, lo que se ha comentado ya en la jornada, una movilidad justa a los centros de trabajo, con acceso necesaria, y para todo esto hay que invertir en, que no se está haciendo, o está haciendo poco, en infraestructuras. Sí que es verdad que en el Baix Llobregat se ha abierto la B23 y está haciendo la circulación por el Vallès Oriental, pero todavía no está hecho, ¿no? Y conseguir un transporte público intermunicipal, que sí que es verdad que en la zona mar sí que existe, pero en la zona norte, que es donde está la industria, no existe estos corredores de autobuses, ¿no? Y como ha comentado antes, soy miembro de la taula de la movilidad del Baix Llobregat. Nosotros como sindicato, allí sí que hicimos una serie de peticiones que han salido ya en, les habéis comentado antes en esta conferencia, pero que sí me gustaría dejarlo un poquito más especificado punto por punto para que todos nos llevemos una idea de lo que estamos tratando, ¿no? Nosotros como sindicato hemos colaborado, hemos firmado el acord per la qualitat de l'aire a Catalunya, ¿vale? Donde se recoge una serie de medidas para conseguir mejorar la calidad del aire, la contaminación, porque al final esto lo que provoca son enfermedades también que en la población poco a poco están saliendo, ¿no? Nosotros en la taula de movilidad del Baix Llobregat hicimos 8 propuestas. La primera, y lo digo resumiendo, es priorizar el transporte público de calidad sobre el vehículo privado, aumentando la frecuencia de paso, adecuando los horarios a los turnos de trabajo de las empresas de los polígonos y estableciendo conexiones directas con las estaciones de tren con las estaciones de tren de cercanías rurales más cercanas, que hubiera lanzaderas desde las estaciones hasta los polígonos industriales, ¿no? Lo he dicho también Xavier antes, ¿no? Promover el carpooling o el uso del coche compartido, con programas de apoyo para reducir la cantidad de vehículos en circulación, a ser posible que estos vehículos descongestionaran el tráfico y fueran vehículos no contaminantes, eléctricos.
impulsar desde el Ayuntamiento, de las administraciones públicas, ayudas para impulsar actuaciones para renovar el parque de vehículos actual, y esto me interesa más como trabajador de SEA, para que tengamos ayudas para el coche eléctrico. Impulsar también medidas en los polígonos para mejorar, lo comentó antes Omar también, las infraestructuras en los polígonos, cómo están las aceras, cómo está la iluminación, las conexiones, mejorar la señalización y mejorar los parkings. Desde aquí se me ocurre que debería ser obligatorio a que toda aquella empresa nueva que se establece en un polígono tener suficiente espacio para solventar un poco, lo ha dicho la compañera del hospital, el problema del aparcamiento para los trabajadores. Debería ser obligatorio. No basta con abrir una nave y aparcar los coches de encima de la acera. Eso no es suficiente porque, al final, todo eso es un peligro, ¿no? Y después una cosa que se propuso en el Baix Llobregat, ¿no?, que es la creación de carriles exclusivos de transporte público, BAO. No tenemos todavía en el Baix Llobregat, en el Baix Occidental sí que hay algún carril BAO, nosotros no tenemos. Autobuses y trenes que conecten a los trabajadores con los polígonos, con su municipio de residencia, para reducir el tiempo de trabajo y la congestión del tráfico. Y la creación, esto sí que es una petición expresa que hizo el sindicato en la mesa, de un carril bus que comunique el Baix Llobregat Nord, o sea, la zona norte, con la zona sur, con diferentes paradas en los municipios. Esto debería ser en un carril BAO, pero que tuviera salida en los municipios después de hacer los estudios donde trabajan los habitantes de esos municipios, si trabajan en el polígono norte o en el polígono o en el aeropuerto, ¿no?, que son las dos zonas con gran concentración de trabajadores, ¿no? También se ha comentado, es muy importante interconectar los sistemas de transporte, especialmente la bicicleta, con el transporte público, ¿no?, que están las aceras. Habría que hacer carriles de bicicleta. Y aquí hay un caso que se está haciendo ahora, que también está en la zona norte, que es el centro de formación de la Generalitat, que se ha abierto, que se abrió un centro, pero nadie pensó cómo se podía llegar al centro, ¿no? Y claro, porque ese centro en un principio estaba pensado de ser un centro de formación de SEAT, entonces como era trabajador de SEAT ya en los autobuses y está, pero luego ahora pertenece o lo lleva a la Universidad de Barcelona y no se ha pensado en el transporte. Pues ahora se está construyendo un carril bici de 3 kilómetros y algo que conecta la estación de tren de Martorell, el pueblo de Martorell, con el centro, ¿no? Y un poco lo que decía Noelia, ¿no? Otra propuesta es que hay que hacer mucho más eficiente el transporte de mercancías, ¿no? Porque al aumentar tanto el correo electrónico, pues es que está saturado de camiones las carreteras, y la ciudad de Barcelona está saturada de furgonetas de Amazon y otras empresas que con todo el correo electrónico reparten un montón de paquetes, ¿no? Y poquito más. Lo de la creación, de lo hemos dicho antes, de los delegados de movilidad en los polígonos industriales y en las empresas, y todo ello con el objetivo de hacer una movilidad, pues, sostenible, segura, eficiente y con menos riesgos para los trabajadores. Poquito más. De tus palabras se denota esa falta de planificación previa, ¿no?, en los polígonos, sí, industriales. Bueno, antes de pasar la palabra a los asistentes, te quería hacer una última pregunta, Noelia. Cuando las personas trabajadoras se desplazan en transporte colectivo a los polígonos industriales, existe muchas veces la problemática de llegar al centro de trabajo en ese último tramo final. ¿Qué alternativas encuentras interesantes o cuáles encuentras a faltar? Bueno, por la experiencia, ¿no?, por la gente más cercana de mi propia empresa, ¿no?, nos pedían, pues, poder tener disponibles bicicletas eléctricas en la puerta, ¿no?, de esos transportes públicos, de esa boca de metro o de esa Renfe, ¿no?, para poder hacer un tramo final. Hay gente que a lo mejor, pues, podría llegar al Prat porque tenga una mejor conexión y que pueda tener un vehículo ya individual que le permita acercarse al polígono y poder acceder al centro de trabajo, ¿no? O desde la línea de metro que te deja en Amazon, ¿no?, que Amazon lo tiene súper bien allí en su propia puerta, ¿no?, pero el polígono es muy grande, ¿no?, y tiene una extensión, pues, considerable. Yo voy muchas veces en diferentes turnos, yo voy a la zona en vehículo privado, no soy el ejemplo a seguir, lo siento. Pero sí que es cierto que yo tengo muy mala combinación también y eso me impide poder hacerlo, ¿no? Entonces, es una zona con poca iluminación y con cierta inseguridad, que es lo mismo que he dicho antes respecto a ese sentimiento.
Sí que me gustaría, como Juan Carlos ha dicho, muchas de las cosas que teníamos, ¿no? La frecuencia de los horarios, la distancia entre los centros de trabajo y los transportes públicos, ¿no? Por no repetir, porque prácticamente todas las propuestas las ha dicho él. Sí que es algo que no habíamos hablado, pero creo que es muy importante, ¿no? Y es el tema de la conciliación, que de manera indirecta se ve afectada por el tema del transporte público. Y la gran perjudicada en la conciliación, ¿no? Ya que me pedisteis una visión de género, pues la gran perjudicada en el tema de la conciliación, como siempre, es la mujer. La mujer es la que se reduce el horario porque principalmente es la que usa el transporte público y la que necesita más tiempo para trasladarse, volver y hacer los cuidados en casa, ¿no? Es esta imagen que tenemos y que tenemos necesariamente que mejorar. Si bien es cierto, la gente más joven ya no tiene esta visión del vehículo privado como tal, sino que es más de transporte público por obligación, no por voluntad propia, muy, muy probablemente, por un tema económico. Otras generaciones no tan jóvenes sí que siguen utilizando principalmente el hombre, el vehículo privado, la mujer es la gran usuaria de ese transporte público y al final es una cadena de situaciones que hace que se vea perjudicada. Ya está. Ahora os paso la palabra si queréis comentar alguna experiencia en particular vosotros. Voy a preguntar a alguien, ¿no? Bueno, sí. Es que se me ha olvidado decir una cosa sobre las propuestas, que ahora me la ha recordado al hablar Noelia, ¿no? También ha salido, ¿no?, en la conferencia, hay que impulsar el teletrabajo, ¿no? Esto es una cosa que también nos ayudaría mucho, como en el caso del hospital o en el caso suyo de gestionarlo, diré, las zonas y de los polígonos, ¿no? Y también establecer flexibilidad horaria para que no todos salgamos a la misma hora ni todos entremos a la misma hora por el tema de congestión de los polígonos, ¿no? Porque los polígonos se saturan con los trabajadores y en el caso del que he comentado antes también con las mercancías, ¿no? Mira, pues yo aprovecho. Aprovecha. Y digo, somos de las poquísimas empresas, lamentablemente, somos de las poquísimas empresas que hemos mantenido el teletrabajo después de la pospandemia, ¿no? Porque ya estamos en la fase ya fuera de todo proceso de pandemia, ¿no? Somos de las poquísimas empresas que lo mantenemos y que lo vamos a incluir, o sea, lo tenemos firmado en el Tribunal Laboral de Cataluña y lo vamos a incluir en el convenio que firmaremos a principio de año, ¿no? Y que eso quedará blindado como un beneficio para las personas trabajadoras, ¿no? Lamentablemente, no todo el mundo puede. Una enfermera no puede teletrabajar. Yo en mi empresa, el personal de oficina sí puede teletrabajar, pero todo el personal de operativa tiene que estar allí con los paquetes, las furgonetas y los trailers, ¿no? Entonces, siempre que sea posible, sí que sería también por parte de la Administración, por parte del Gobierno, una obligatoriedad mínima de cara al teletrabajo. Sería muy importante. Muy bien. Yo te he dado la entrada. ¿Ana? Sí, sí. A ver, yo, preguntas rápidas. Efectivamente, como ha dicho Noelia, nosotros no podemos teletrabajar, es que no, es imposible. Ni siquiera el personal de auxiliar administrativo, que es el que está dando las consultas, tampoco puede teletrabajar. O sea, no nos dejan, es que no hay la opción. Durante la pandemia sí que se hizo algo el personal de gestión y survey, o sea, de administración, pero ahora ya no hay nadie teletrabajando. Con lo cual, es una opción que no tenemos. Y luego otra pregunta para Miguel Ángel. Ay, no, para Juan Carlos. Juan Carlos. ¿Verdad que el transporte este que tenéis de autocares que os llevan en la SEAT, esto es gratuito? Sí. Claro. Ah, eso es una buena opción. Nosotros lo estamos pidiendo gratuito, pero nos dicen que no. Un euro. Ida y vuelta. O sea, sí, un euro de ida y un euro de gratuito, vuelta. Gratuito no es, ¿vale? Se paga una pequeña cantidad que ahora exactamente no me acuerdo de memoria porque yo no estaba de alta, solamente estuve de alta cuando trabajaba en la fábrica y me di de baja. Pero sí que si te dabas de baja del transporte colectivo, la empresa te abona una cantidad por darte de baja del transporte. Eso lo hace la empresa porque la empresa en el futuro. ¿Qué sucede, ¿no?, en el transporte de SEAT, en este caso Martorell, ¿no? Que antes todos los autocares iban de Barcelona, porque la gente que trabajaba conmigo, todo el mundo vivíamos en Barcelona, pero ya los nuevos trabajadores ya no viven en Barcelona, ya viven en Abrera, Cornellà, Sant Boi, Esplugas, incluso Tarragona. La lucha que tenemos ahora con la empresa es, porque claro, la empresa está loca por quitar el transporte,
No pretendéis que eso vale un pastón. Eso vale un pastón. Y siempre nos han estado intentando, cuando hacemos el convenio colectivo, reducirlo o, en algún caso, quitándolo, poniendo, en este caso, a los trabajadores muchos caramelitos, ¿no? Una cantidad para que tú renuncies, para que los siguientes trabajadores ya no lo tengan. Entonces, todo el que entra nuevo no lo va a tener, ¿no? Todo el personal que entra nuevo lo puede tener. Incluso las empresas proveedoras que desea, que eso, que hay un montón en la zona, los trabajadores se pueden dar de alta pagando una cantidad mucho más elevada que nosotros, pero pueden viajar. ¿Qué se está haciendo ahora? Ahora se está haciendo una nueva distribución del transporte. Si me lo invento, si de Barcelona venían 80 autocares diarios, ahora no es lógico porque la gente no vive en Barcelona. Y estamos intentando hacer líneas comunicando los diferentes municipios para que lleven los trabajadores de, bueno, de Abrera no, porque está al lado, pero de otros municipios, no sé, San Boi, Cornellá, San Andreu de la Barca, unas líneas que recojan estos trabajadores. Ahí se está haciendo el estudio y la intención es ir cambiando las líneas antiguas por líneas nuevas, pero en ningún caso UGT vamos a renunciar al transporte colectivo, porque creemos que es un gran avance para todos los trabajadores y trabajadoras de la empresa, ¿no? Era el discurso sindical que no me dejó hacer. Gracias, Juan Carlos. Lamento deciros que se nos ha comido el tiempo, pero os quiero pedir, antes de darle la palabra a nuestro secretario general, Camille Ross, os quiero pedir que me digáis en dos palabras, bueno, o en una frase, para que nos quede en la retina. ¿Cuál es el futuro de la movilidad para los trabajadores y trabajadoras? Pero en dos palabras, que se nos, o en una frase. Bueno, si me preguntas a mí, lo hemos dicho ya antes, ¿no? Tiene que ser una movilidad segura, sostenible, pública o gratuita y colectiva. Ese es el punto de vista del sindicato, sin renunciar a la opinión, que cada uno pueda usar libremente el transporte o no, ¿no? ¿Y tú, Noelia? Pues me repito y añado accesible, que todo el mundo lo tenga relativamente cerca para poder ir tanto de su domicilio al transporte público como del transporte público a su centro de trabajo. Muchas gracias a los dos. Ahora, para clausurar el acta, doy la palabra a nuestra secretaria general, Camille Ross. Bon dia, sí, sí. Gràcies per venir a la jornada i aguantar fins al final. Això també, l'important de les jornades també és que la gent aguanti, no? I bé, una mica, com que he pogut estar una estona amb vosaltres, m'ha sortit alguna cosa més del que volia dir, però de sortida jo crec que hem de situar, i mira, si hagués estat el gerent o el director de, que ha marxat també hagués estat bé, però bueno, com que tenim l'àrea metropolitana, li trasllades als jefes, ja sé que no és responsabilitat teva. Perquè també quan parlem del transport públic, sigui públic o concertat o en concurs, també hem parlat de les treballadores i treballadors públics que treballen o en el sector públic o en el sector privat en el transport, no? M'explicaven fa poc un exemple dels treballadors de metro, no? Que per anar a començar el metro, a part de que no tenen metro, perquè clar, evidentment el metro no ha començat, però que depèn de quines zones van, no poden, tenen zones blaves o zones verdes i per tant com ho fan, no? Per tant, és una casuística d'aquesta, però també podíem, perquè hi ha una tendència, i això ho afegeixo arrel una mica del que estàvem parlant, que la planificació del transport i de moltes altres coses està feta de fa 10, 20, 30, 40, 50 o 100 anys. El de 100 pot semblar una mica bèstia, però és bastant així, que és quan es van començar a fer molts d'alguns dels polígons industrials que hi ha. És a dir, la gent vivia als centres de les ciutats, les indústries estaven a les ciutats, van anar creixent, van anar fora, però és que no només les ciutats han expulsat a la indústria, que l'han expulsat, sinó que ciutats com Barcelona i d'altres també han expulsat a les persones, no? I l'exemple, doncs, que de SEAT, però com tants d'altres, no?, que abans segurament doncs vivien en unes zones, per tant cal fer una nova planificació dimensionant a la realitat. Si cada cop la gent, per desgràcia, perquè no ho hauria de fer així, fins que no fem un control de preus de l'habitatge i del lloguer, se la va expulsant i té problemes de mobilitat, també com explicava la companya, no?, moltes d'aquestes grans empreses que ja es van situant, doncs, mira, si és a la zona franca encara, no? Però com deies, no?, si se'n van ja lluny o al final de l'àrea metropolitana, i si se'n van més lluny encara, no?, quan estàvem parlant del debat al voltant
d'Amazon, el tancament, el de Santa Perpètua, no? Crec que era. Clar, els oferien el trasllat a Saragossa i no sé què. Diu, sí, sí, ara jo por mi Déu los pelaos, no? Perquè abans quan es feien trasllats, jo recordo algun trasllat que s'havia fet potent quan jo estava a l'UGT de Girona, que era els de, com es deien, els de Badalona, els de les pintures, la fàbrica de pintures que ara no em surt el... Eh? No, l'altre, el que havia estat també president del Girona. Eh? No, que hi havia el Paco Morós i... Llames. Clar, el trasllat aquest de Llames, clar, la gent se'n va anar allà amb un pastonarro de trasllat, no? Alguns hi havia la mobilitat i es van poder vendre o llogar la vivenda que tenien a Badalona i voltants i es van comprar una caseta unifamiliar a Salrà. Clar, això sí que cobres pasta. Si no, un trasllat o una mobilitat amb salaris baixos, doncs no és factible, no? Al final és una manera, algunes de les empreses segurament, de netejar. Per tant, amb les qüestions de mobilitat, amb les qüestions de, per tant, també de trasllats i de tot, jo crec que hem de fer una nova planificació i s'ha de dimensionar. I s'ha de dimensionar, també com es deia, que no és un luxe tindre cotxe. Tindre cotxe depèn on visquis i depèn on treballis o depèn on hagis de portar els fills, és una necessitat. Per tant, la política de criminalització del cotxe doncs, s'ha d'acabar. Com ja he dit moltes vegades, si la gent té un cotxe de més de 10 o 15 anys, no és perquè li agraden els cotxes vintage, sinó perquè no se'l pot canviar. O l'altre dia que vaig fer una foto, tinc la foto feta, no la puc passar aquí al PowerPoint, amb un carregador públic de ports de la Generalitat de Catalunya, un Tesla carregant. Ah, és gratuït, aquests carregadors. No? Una persona que es compra un Tesla o un d'aquests no ha de ser gratuït, que cony, ha de pagar. No? Una cosa és que féssim un sistema, no?, d'electrificació, que hi hagi punts de recàrrega, que la gent, hi hagi un pla renove de veritat per tota aquella gent que necessita el cotxe doncs, per viure, per moure's. Per tant, jo crec que aquest és un element. És un element també, i això ja sí que és molt metropolità, continuant amb el que m'he deixat, que continuo del tema de l'AMB, estem ara, per exemple, davant d'un dels concursos públics més importants, no?, de l'AMB, no?, el de transports de viatgers, tant de dia com de nit, no?, que sortirà concursos. Ja hem tingut molts exemples de la precarització de molts serveis públics i de molta contractació pública amb el transport de viatgers. Això fa 10 o 15 anys no passava. No? Hi havia empreses de transport, no hi havia els pirates, perquè els pirates no només van en barco, també n'hi ha que van amb autobús. Es feia concurs i es subrogava, però mai anava en detriment de les condicions de treball de la gent. Ja no només és que vagi en detriment de les condicions laborals de la gent, sinó com els casos que hem tingut d'algunes vagues, especialment per la zona del Baix Llobregat, que també va en detriment dels vehicles i, per tant, de la seguretat, tant de les persones que hi treballen com de les persones que viatgen. Per tant, cal a l'àrea metropolitana de Barcelona fer, com hem fet acords, per exemple, amb la Generalitat ja fa molt temps, que hi hagin uns acords marcs del transport de viatgers, que tot allò que sigui concertat sigui basat en les bases de la qualitat del servei i de la qualitat del treball. I si costa més, costa més. Però no es pot jugar ni amb les condicions de treball de la gent amb diner públic ni amb la seguretat de les persones. I si costa més, doncs hi hauran d'haver més impostos per pagar. Però no podem anar fent aquest decreixement d'anar empitjorant les condicions laborals. Estem en un moment també clau d'aviam com va el traspàs de Rodalies acordat amb una reunió bueno, que jo vaig estar amb la consellera i amb el secretari general de la Federació Estatal de la FESMC, que és de Renfe, els hi vam situar tota una sèrie d'elements, dels dubtes, és a dir, la vaga que es convoca demà passat, no demà, que demà ja, sí, demà ja és divendres, no és perquè s'estigui en contra del traspàs, sinó perquè no hi ha seguretat, sinó que en alguns casos genera més inseguretats el traspàs, tant per la gent que està treballant en aquests moments a Renfe Rodalies pel futur del traspàs. Us poso un exemple. Han fet un traspàs polític, és cert que avui hi ha la notícia que el comissionat que portarà el tema del traspàs de Rodalies de la Generalitat és el Pere Macias, com a mínim aquest sap de què va el tema,
explicar l'altre dia. S'ha de garantir, com en molts altres traspassos, la mobilitat de la gent, de tota aquella gent doncs, que ha vingut a Catalunya a treballar uns anys i després volen tornar al seu lloc d'origen. Però a part d'això, que això es garantirà, hi ha una altra cosa que ens explicaven, que és els conductors de Ferrocarrils de la Generalitat no tenen la mateixa habilitació que els conductors de Rodalies, maquinistes. Formar un maquinista són aproximadament un mínim 2 anys. Com altres coses a Catalunya també passa, amb inspecció de treball i amb d'altres, la gent de Catalunya no té tendència a presentar-se en aquest tipus de llocs de treball. I mira que els maquinistes de Renfe cobren una pasta comparat amb els maquinistes de Ferrocarrils de la Generalitat, per tant que no és un tema de precarietat. Llavors, si tu trenques la roda aquesta, no és només que la gent marxarà, sinó que no tindràs maquinistes per donar el servei. No? Per això nosaltres, el que quan situem que aquesta nova empresa pública està format per Renfe i per Ferrocarrils de la Generalitat, és, entre altres coses, per això, no? I per garantir. Per tant, aquest és un tema, i he aprofitat que sale per aquí, però també com que estem parlant de mobilitat, i Rodalies, i el caos que hi ha, però també aprofitar doncs, per si suposo que anireu sentint missatges amb el tema Rodalies, no és que estiguem en contra, sinó que volem que el que es faci en condicions i en garanties. Per tant, com que ja heu parlat dels altres problemes, jo situo doncs, l'element també que hem de situar, que és les condicions de treball de la gent doncs, que treballa fent el transport públic i, evidentment, situar també doncs, el del cotxe. Jo crec que això s'ha d'afrontar de cara, no fer, com que és veritat que fer aquestes manifestacions, bueno, ja fa temps que les faig, ja ho he pillat, no? Però hem de situar, perquè és que la situació que hi ha en aquests moments de la gent no? I de com et canvies el cotxe, com fas la mobilitat, la gent jove té un altre concepte del cotxe. A part del tema diners, té un altre concepte. Per tant, això ho has d'incorporar, perquè si la gent jove doncs ja no li dona el valor que teníem nosaltres, bueno, jo vaig començar amb la Vespino als 14 anys. Jo vivia en un poble petit que no hi havia ni autobús. Vespino, moto i cotxe. No? És a dir, ara, que jo no sé això a la penya jove com li agrada, A mi que els pares em portessin a la discoteca i em vinguessin a buscar, vaya rotllo, però bueno, es veu que s'hi han acostumat, no? Que hi ha coses que fan bé, però hi ha altres que... Però bueno, hi ha un concepte i un altre valor. Això s'ha d'incorporar. Com quan jo els dic al sector d'hostaleria que la gent té un altre concepte i ara no és fer quantes més hores millor o en certs llocs de treball no hi aniran perquè tenen un altre valor, no? Del treball i del formador. O això ho adaptes o tindràs dificultats. I hi hauran dificultats, doncs, potser per certes empreses, per certa mobilitat. Per tant, s'ha de reforçar el transport públic i el transport públic ha d'anar adequat, evidentment, no només als horaris del lleure, no? Sinó als horaris de feina. Quin sentit té, no? Que un autobús o un tren arribi quan el primer torn de la primera fàbrica ja ha començat. O que surti, com havia passat en algun cas, 5 o 10 minuts després de que acabin el temps, que no et dona temps. Per tant, cal racionalitzar i cal adaptar doncs, els horaris, evidentment, a les noves realitats. Moltes gràcies.